Gràcies, senyor síndic, gràcies, senyora subsíndica, senyores conselleres i senyors consellers generals. He escoltat durant tot el matí amb atenció, òbviament, i només en casos comptats amb una preocupació evident les intervencions dels presidents dels grups parlamentaris. Dic en casos comptats perquè més enllà doncs, del suport indefectible i lleial, fins i tot en els moments més difícils, dels dos grups parlamentaris de la majoria, que agraeixo novament, i també de les discrepàncies polítiques legítimes i les crítiques sempre constructives que rebo, evidentment, amb la mà estesa, evidenciades pel conseller no adscrit i evidenciades també per les presidentes dels grups parlamentaris d'Andorra Endavant i Socialdemòcrata, crec que podem dir que aquest matí hem tingut una nota dissonant o discordant. I no ho dic, senyor Escalé, per les branques d'arbres o els bocins de pedra que molts ens hem trobat aquest matí al nostre escó, com si la taula que tenim al davant no fos la del Consell General, sinó la del dinar d'una primera comunió, no? Ni pel discurs que vostè ens ha fet, tan ple de figures d'estil, tan ple de citacions, que a vegades se'm feia una mica difícil de resseguir, no? Sinó pel fons del mateix, que amb esforços es podia acabar copsant i que desprenia una crítica lapidària, un catastrofisme absolutament allunyat de la realitat a banda d'un gir cap a posicions ideològiques cada cop més extremes. Un fons, com deia, molt preocupant des del meu punt de vista, sobretot per part de qui aspira a rellevar-me en el futur, tal com intentaré argumentar posteriorment. Però abans, permetin-me que respongui de manera temàtica a les diferents intervencions que hem presenciat tots plegats aquest matí i que comenci per la qüestió, o més aviat les qüestions que preocupen més a hores d'ara a la nostra ciutadania. Em refereixo, evidentment, a la qüestió o a les qüestions de l'habitatge i del creixement sostenible. Celebro que bona part dels grups parlamentaris, no només de la majoria, sinó també de l'oposició, donin suport a les mesures anunciades i detallades ahir que formaran part del projecte de llei per al creixement sostenible i el dret a l'habitatge. Així s'ha posat de manifest per part dels grups parlamentaris de la majoria i així també m'ha semblat que es desprenia de les intervencions, com a mínim, dels grups parlamentaris socialdemòcrata i de Concòrdia, que en aquest àmbit s'han centrat més aviat en crítiques quant a la forma o quan fins i tot als tempos, no? En aquest sentit, vull confortar el senyor Escalé en el sentit que el projecte de llei haurà entrat a tràmit parlamentari abans que finalitzi l'actual període de sessions i que encara que l'haguéssim entrat a tràmit fa dos mesos, l'efecte crida que ha denunciat aquest matí no s'hagués pogut evitar, senyor Escalé, perquè a ningú se li escapa que una norma d'aquest calat no pot ser tramitada, no pot ser aprovada sense que vostès l'hagin pogut treballar pausadament. Per tant, no cal que vagi anunciant una proposició de llei pròpia i puntual setmana rere setmana per voler evidenciar que vostès són més ràpids i més valents que el govern i penso que el que convindria és que treballessin amb rigor el projecte de llei que ben aviat els serà sotmès a la seva consideració i que va molt més enllà de l'increment de l'IPTP o de la plusvàlua o de la suspensió generalitzada i nacional de bona part dels projectes urbanístics. Però aturem-nos un moment en aquesta proposta que ha arribat aquest matí com si fos foc d'encenalls. Vostè ens acusava aquest matí d'improvisació o d'anar canviant de rumb o d'anar fins i tot a la deriva, no? Parlava de la tempesta. No creu que tenia més sentit, tenint en compte aquestes acusacions, incloure aquesta proposta de la suspensió generalitzada en la proposició de llei que van entrar a tràmit parlamentari tot just la setmana passada? En el seu cas, la proposta que ha llançat avui, per fer titular i així ho ha aconseguit, no generarà un efecte crida molt més potent que el que podia generar l'anunci que van fer del projecte de llei per al creixement sostenible i el dret a l'habitatge? Senyor Escalé, cal ser curós quan s'és tan crític, no? Sobretot quan al mateix moment vostè estava cometent els mateixos errors que imputava als seus adversaris polítics. Per altra banda, la senyora Casal ens deia que compartia el fons de les mesures, però no el fet que ens haguem avançat a la feina encomanada al grup de treball que havíem creat amb vostès per trobar solucions al problema de l'habitatge. Té raó, senyora Casal. Segurament
hauríem pogut ser més curosos en les formes, però també ha de convenir amb mi que el govern no pot abdicar de la seva potestat de promoure mesures quan creu que aquestes mesures són necessàries i urgents per resoldre els problemes que té la ciutadania. En tot cas, ja li dic ara que ens posem a la disposició de tots vostès per compartir, evidentment, el contingut del projecte de llei que estem ultimant i per intentar també, entre tots, amb el temps, amb la dedicació que calgui, obtenir un text normatiu que ofereixi garanties, que ofereixi seguretat jurídica i on també, així ho espero, es puguin sentir suficientment còmodes com per donar-hi suport d'acord amb les premisses que abans he exposat. Finalment, la senyora Montaner potser és la que ha evidenciat més clarament la seva posició contrària a les mesures en matèria d'habitatge i creixement sostenible perquè pequen, segons ella, manllevo les seves paraules, d'un intervencionisme excessiu. Però, senyora Montaner, tampoc m'ha sabut dir, o en tot cas així ho he interpretat, quines propostes alternatives i suficientment cabals, dic bé, no només alternatives, sinó suficientment cabals, estan en disposició de poder resoldre igualment la greu problemàtica de l'habitatge que tenim plantejada. M'explicaré. Ens ha desgranat una sèrie de propostes que, segons vostès, resoldran aquesta problemàtica. Però és que, senyora Montaner, en molts casos aquestes propostes o ja són una realitat o ho seran quan s'aprovi el projecte de llei sobre el dret a l'habitatge. L'impost sobre la inversió estrangera immobiliària amb una forquilla que va del 3 al 10%, ja està vigent. L'impost sobre els pisos buits a l'alçada de 50 euros per metre quadrat, ja està vigent. El parc públic de lloguer assequible, ja han fet una inversió l'any passat de 50 milions d'euros i tenim el compromís d'invertir 12 milions addicionals d'aquí a finals de la legislatura. La lluita contra les empreses pantalla i que no puguin instal·lar-se en pisos on no s'exerceixi una activitat real o la definició, per exemple, del nou model d'inversió estrangera als quals apel·lava. Doncs bé, el projecte de llei que estem discutint, que discutirem, contemplarà precisament mesures pioneres, mesures contundents en aquests dos àmbits. I de la mateixa manera, també li vaig dir ahir que estem compromesos en revisar els criteris per facilitar l'accés a un primer habitatge de compra. Queda una darrera proposta de la senyora Montaner respecte de la qual estic d'acord, però que malauradament em temo que està majoritàriament a l'abast dels comuns. Vostè ha parlat d'exempcions fiscals per als propietaris de pisos, però també vostè sap que amb l'estructura fiscal que tenim actualment només serien autènticament incentivadores, autènticament efectives aquestes mesures si concernissin concretament l'impost sobre els rendiments arrendataris. I vostè sap que també hem de ser curosos des d'una perspectiva constitucional per no impactar de forma desproporcionada en l'autonomia financera que tenen reconeguda els comuns. En tot cas, recullo el guant i li manifesto que estem disposats a estudiar aquesta proposta. Però vostè sap també, senyora Montaner, que amb això no n'hi ha prou i que si volem fer compatible l'increment del parc immobiliari de lloguer sense construir cada cop més, només hi ha dos palanques que no són ni senzilles d'implementar ni, evidentment, tampoc són de bon grat per a tothom. Em refereixo a la cessió dels pisos buits i em refereixo a la revocació de part de les llicències d'habitatges d'ús turístic. Per tant, senyor Escalé, no parli de falta de valentia del govern que encapçalo, perquè tirant endavant aquestes mesures, tal com farem, no en tingui cap dubte, sabent quin és el perfil majoritari dels nostres simpatitzants i electors, li puc assegurar que cal molta valentia. I sobretot una convicció profunda, que també la tenim, que som aquí per governar. I que governar vol dir resoldre els problemes de la ciutadania. I d'això tampoc se'n diu, com vostè ens ha acusat, d'incongruència democràtica. Perquè si vostè llegeix les pàgines 7 i 8 del nostre programa electoral que he recuperat, podrà veure com les mesures valentes i decidides que estem impulsant ja les proposàvem abans de sotmetre'ns a l'escrutini dels andorrans i de les andorranes. Les enuncio breument. Establirem una proporció màxima per parròquia i per zones d'habitatges d'ús turístic i de segones residències en la línia del que han fet altres països com Suïssa, Islàndia o Malta. Seguirem revisant els criteris d'inversió dels residents passius i per compte propi per evitar que aquesta inversió pugui distorsionar el mercat d'habitatge destinat a les persones treballadores.
Gravarem les inversions estrangeres en el sector immobiliari i la compra d'habitatges per part de no residents amb una taxa finalista que anirà destinada a promocions d'habitatge a preu assequible i a projectes de diversificació econòmica. Crearem un programa per tal que els propietaris privats puguin cedir els seus habitatges buits amb la finalitat que siguin gestionats públicament i destinats a lloguer a preu assequible amb totes les garanties necessàries. I finalment, aplicarem un gravamen més elevat sobre la plusvàlua obtinguda durant els primers 10 anys de tinència d'un bé immoble per tal de desincentivar les compravendes amb finalitats especulatives. Jo no hi veig cap incongruència democràtica. En canvi, senyor Escalé, la seva intervenció d'aquest matí sí que m'ha semblat que es caracteritzava per una certa incongruència democràtica. Vostès es van presentar a les passades eleccions generals amb tocs de conservadorisme i tocs de progressisme segons com vingués, amb una línia ideològica relativament centrista, suposo que per intentar reunir el màxim de suport electoral. En canvi, avui, confirmant una tendència cada cop més acusada, ens ha ofert un discurs que defensa el decreixement, absolutament il·liberal, i que propugna l'igualitarisme exacerbat o fins i tot, diria jo, el col·lectivisme. Ha dit textualment que hem de viure més modestament i que hem de posar fi a la cultura de l'ostentació. Escoltin bé, Queda clar, doncs, que han avançat el Partit Socialdemòcrata per l'esquerra i que abracen, en molts casos, l'extrema esquerra. No tinc clar, parlant d'incongruència democràtica, que tots els membres o simpatitzants de la seva formació política s'hi sentin massa còmodes. En tot cas, per retornar a la qüestió de l'habitatge, si hi ha una cosa que ens uneix a tots, ho ha esmentat de manera molt encertada el senyor Pintos, és la necessitat de disposar de més dades per poder afinar les nostres polítiques. I tots sabem que aquestes dades estan majoritàriament en mans dels comuns. Per cert, els dos únics comuns que a hores d'ara no han facilitat cap dada al govern sobre els pisos buits i sobre els preus de lloguer per poder elaborar l'índex de preus de referència que en reclamava la senyora Casal són els comuns d'Andorra la Vella i d'Escaldes-Engordany, malgrat que existeix un mandat legal clar en aquest sentit. Un mandat legal que, com vaig dir ahir, tenim la ferma intenció de fer complir. Així doncs, senyora Casal, i sobretot senyor Escalé, està molt bé parlar de que perdem la terra i una part de la nostra vida o de que se'ns ha espatllat l'ascensor social, però potser que comencin a posar fil a l'agulla allà on governen conjuntament. Demanant-los també, per exemple, que enllesteixin els estudis de capacitat de càrrega que, en canvi, els comuns demòcrates o de ciutadans compromesos tenen enllestits o gairebé enllestits. Això ens permetrà, sense cap mena de dubte, analitzar-nos i refondre'n el contingut per extreure'n les conclusions necessàries. I no, senyor Escalé, aquests estudis no els podia fer el govern, perquè la majoria de les dades, vostè ho sap, les tenen els comuns i, sobretot, perquè hagués estat una invasió competencial o una atribució de competències, i no tinc cap mena de dubte que la primera corporació que ho hagués denunciat, alt i fort, hagués estat aquella on vostè va ser secretari general durant 3 anys. On, per cert, no ha estat fins al cap de 5 anys de governar que han decidit suspendre l'atorgament de llicències. Mentrestant, a Canillo, a Ordino o a la Massana, aquesta suspensió ja s'ha fet o ja es va fer i ja ha desembocat en nous plans d'urbanisme molt més restrictius i sostenibles. Avui també hem parlat en matèria d'habitatge i de creixement sostenible de dues altres qüestions que val la pena que m'hi endinsi mínimament, que és el registre de la propietat i la llei d'ordenació del territori i urbanisme. Estic totalment d'acord amb el que ha dit el conseller Jordan, el president del grup parlamentari demòcrata. Celebrem la feina que estan duent a terme des d'aquest grup parlamentari. Estem absolutament d'acord amb tots vostès en el sentit que aquesta és una eina poderosa, una eina necessària per poder disposar de més dades, però també és veritat, com deia el senyor Jordana, que el registre de la propietat no és la panacea, no és la resolució de tots els problemes de l'habitatge. Dit això, no entrarem en una discussió, diguem, innecessària i eterna, tenint en compte doncs, que aquesta feina s'està fent i, per tant, doncs, això serà una realitat ben aviat. I comptin també amb el govern per ajudar en tot allò que calgui perquè aquesta proposta esdevingui
una realitat, com deia. La llei d'ordenació del territori i urbanisme. Compartim la metodologia emprada, ho vaig dir ahir, compartim doncs, que aquesta llei es piloti des del Consell General, des d'una visió transversal, sota la presidència de Concòrdia de la Comissió Legislativa de Política Territorial. Podem estar, també des del Govern, d'acord amb algunes de les propostes de Concòrdia. Estem una mica més d'acord amb les propostes que anunciava aquest matí el conseller, el president del grup parlamentari demòcrata, però en tot cas també comptin amb nosaltres doncs, perquè els hi puguem facilitar tot l'assessorament tècnic, tota la feina que calgui des del Ministeri de Territori i Urbanisme perquè aquesta llei que efectivament doncs, s'ha de revisar en profunditat, amb la vista posada en la promoció del creixement sostenible, pugui veure la llum com més aviat millor. Només faig un petit incís respecte de la proposta del conseller Naudi d'incrementar l'edificabilitat en casos d'obra nova destinada al lloguer assequible. També la veiem amb bons ulls des del govern, però creiem que aquesta proposta precisament és una proposta que s'hauria d'incorporar al contingut de la LOCTU. No vull acabar aquesta primera intervenció sense fer-me ressò d'un parell de coses més, en concret d'una proposta del conseller Pintos i de la consellera Casal, que m'ha semblat molt interessant i que crec que mereix una reflexió pausada, però al mateix temps inajornable, no? Pel que fa a la modificació de la llei de competències i transferències dels comuns. Unes dades que he obtingut aquest matí, no? Les transferències dels comuns del 2015 al 2023 han pujat un 37%. Mentre que els ingressos del govern en aquest mateix període només ho han fet un 30%. D'acord amb aquestes dades, el govern, són faves comptades, ha hagut de finançar part d'aquestes transferències dels comuns. I això en un context on els ingressos propis dels comuns s'han disparat per la construcció, que vostès volen aturar sense haver calculat els efectes de la mateixa, i on les despeses associades a les competències nacionals, i aquest és un aspecte també molt important, han tingut, però tindran, una tendència expansionista imparable. Només cal fer referència a l'educació pública, la salut pública, les prestacions socials, o ben aviat, si no reformem el sistema, a la necessitat que tindrem cada any de finançar des del govern el dèficit de la branca jubilació de la CAS per poder satisfer les pensions de la nostra gent gran. Això és el que explica, senyor Escalé, que no fem totes les inversions reals que voldríem fer des del govern. A més, des del 2020 fins al 2022, com a conseqüència de la pandèmia, les inversions es van haver d'ajustar a un pressupost d'ingressos molt minvat, vostè ho sap, i a unes despeses de suport a la població i a les empreses que van ser molt elevades, i sort n'hi va haver, perquè si no l'atzucac hagués estat molt i molt gran i encara el patiríem. Dit això, el 2023 ja es va començar a recuperar i el 2024 hem tingut, amb 67,4 milions d'euros, el pressupost amb la inversió més alta dels darrers 15 anys, la qual cosa contradiu obertament la seva afirmació d'aquest matí. De fet, els darrers 4 anys hem aconseguit recuperar els nivells d'inversió d'abans de la Covid sense augmentar l'endeutament. I això té molt mèrit, i això ho reconeixen no nosaltres, les agències de rating. No? El pressupost del 2024 ha estat el més gran de la història, tant en termes d'ingressos, 586 milions d'euros, com de despeses, 618 milions d'euros. I com deia abans, l'increment més significatiu s'ha produït precisament allò on vostè ens acusa de no incrementar, que és en la partida d'inversions reals. Tenint en compte, d'altra banda, i aquest també és un aspecte important de ressenyar, i miro el Partit Socialdemòcrata, com no pot ser d'una altra manera, que més del 70% del pressupost del 2024 s'ha destinat a reforçar l'estat del benestar. Educació, sanitat, habitatge i afers socials particularment. I tot aquest esforç, i miro per aquells que propugnen el rigor pressupostari, particularment des de la bancada de la majoria, es fa mantenint el màxim rigor fiscal. El pressupost del 2024 s'ha aprovat amb un dèficit estimat inferior a l'1%, quan a la Unió Europea estan discutint si seran capaços de fer pressupostos a partir del 2026 amb un dèficit del 3%. I amb un endeutament també del govern decreixent, 34% a finals del 2023, avançant d'aquesta manera 2 anys al pla d'equilibri fiscal que vam aprovar durant la pandèmia. En qualsevol cas, crec que l'anàlisi d'una possible reforma consensuada entre tots del sistema de competències i transferències als comuns s'ha de començar a posar damunt la taula. I no es pot limitar, i potser l'he entès malament, però em sembla que manlleveu paraules seves, senyora Casal, a passar els mateixos recursos econòmics d'unes parròquies a les altres, establint uns criteris de repartiment diferents. I dic bé consensuada, i més que mai en aquest cas, perquè, com vostès saben,
es tracta d'una llei doblement qualificada que requereix el suport de 8 consellers generals en circumscripció nacional i 8 consellers en circumscripció territorial. I vostès també saben que nosaltres ens embanquen, per tant, 3 a la nacional. Per tant, aquí no ens podran acusar, com ha fet aquest matí el senyor Escalé, d'inacció. Només per acabar, i reservaré per un proper torn d'intervenció altres qüestions, sí que m'agradaria fer un breu apunt sobre la qüestió del poder adquisitiu i de la negociació col·lectiva. S'hi han referit particularment tant el senyor Pintos com la senyora Casal, i crec que en definitiva estem una mica d'acord amb el diagnòstic i sobretot amb el fet que no pot ser que el govern any rere any hagi de dictaminar quin és l'increment salarial que s'ha d'aplicar més enllà del salari mínim. En el cas del salari mínim estem tots d'acord que aquesta és una facultat que correspon a l'executiu i ningú ho posa en dubte. Jo crec que això el que fa és falsejar el sistema i en certa manera també falseja les posicions negociadores tant de la patronal com dels sindicats, perquè al final o no s'han de mullar o poden fer propostes molt més maximalistes perquè saben que en definitiva qui acaba fent la part de les coses i establint un equilibri és el govern, amb el desgast que això també suposa pel govern. No els hi dic o no els hi enganyaré que també hi ha una part d'egoisme en aquest sentit, però en tot cas la raó principal per la qual crec que hem d'aprofundir molt més en la negociació col·lectiva és que als nostres interlocutors socials se'ls ha d'atorgar de la responsabilitat que ells legítimament també reclamen. Però això vol dir també tindre la capacitat de cedir. I cedir vol dir que a vegades no es pot donar o no es pot acordar el 100% del que demana la patronal ni el 100% del que demanen els sindicats. Per tant, nosaltres treballarem tant com calgui perquè això sigui una realitat. Ja els avanço, i vostè parlava, senyora Casal, aquest matí de finançament, ja els avanço que el Ministeri de Treball ha posat a disposició recursos econòmics concrets per les dues parts de manera equitativa i equànime perquè puguin disposar dels assessoraments necessaris per poder arribar a un acord. Per tant, ja estem fent passes en el sentit que vostè ens reclama, però també penso que hem de començar a albirar i analitzar una modificació en profunditat tant de la llei qualificada d'acció sindical i patronal com de la llei de relacions laborals, perquè particularment la representativitat dels sindicats sigui una realitat i que aquesta es faci en el si de l'empresa, que en definitiva és, crec, el sistema que més s'adapta a la idiosincràsia del nostre país, on 98% de les empreses són petites i mitjanes empreses. Molt bé, ho deixaré aquí, senyor síndic, si li sembla bé. Evidentment m'han quedat moltes coses per contestar, tota la part referent a la Unió Europea, salut, educació, afers socials i cultura, però per no allargar-me excessivament reservaré la resposta a aquestes qüestions en el proper torn d'intervenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor cap de govern. Tal com se'n desprèn de l'article 15 i 134.2 del reglament del Consell General, fixo el torn de rèplica en 10 minuts. Començaria amb 3 minuts el senyor Pintos. Té la paraula. La vol? Per Ciutadans Compromesos, senyor Naudi Areny Plandolí, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Bé, ha quedat i està quedant de manifest de quina forma i amb quina eficàcia s'estan afrontant els reptes de present i de futur del nostre país. Tant demòcrates com ciutadans compromesos, que a més amb una política de mà estesa seguirem treballant i donant suport amb consens i amb sentit comú a aquestes iniciatives i aquestes propostes que ens acosten cada dia més a aportar solucions a la problemàtica de les persones i de les famílies del nostre país, i mostren és, perquè al final hi ha termòmetres, coses com que encara tenim menys aturats dels que havíem tingut mai, que els ratings cada dia estan millor, que l'endeutament està baixant, que el govern liquida els pressupostos amb superàvit, i que malgrat tot, com dèiem, en campanya, hi ha problemes i hi ha reptes, val més saber gestionar, intentar gestionar els problemes de que les coses funcionen, que no els problemes d'una crisi dramàtica com les que s'han pogut veure i dels que alguns, ja no parlo de la Covid, sinó que econòmicament ho han patit i de forma molt dura. Gràcies.
Concordo amb el senyor cap de govern que han venut una Andorra que no existeix. Si ens escolta algú que està de visita a Andorra i fica la ràdio del cotxe, interpreta que aquí hi ha un drama, que aquí hi ha una catàstrofe. Si només escolta vostè, algú que està de pas avui a Andorra i fica la ràdio i sent en directe aquesta sessió, al·lucina. Al·lucina. I estic d'acord amb el cap de govern, ha fet una basculació dels postulats ideològics, en molts casos vostè sap que havíem discutit i compartit, que cada cop els trobem més lluny cap a aquell costat d'allí, és a dir, esquerra. I ho estan venent d'una forma que ja no respon a la realitat. Sense evadir que hi ha una problemàtica que s'està treballant d'una forma molt ferma per solucionar-la. S'estan implementant bateries i bateries de mesures per ficar fil a l'agulla, si no s'hi ha posat ja, a les problemàtiques reals del nostre país, que hi ha gent que ens ha dit que més enllà ja no podeu anar, que vostès ho venen com que aquí hi ha l'hecatombe. I no puc estar d'acord amb vostès, sense entrar en dos detalls, que jo crec que parliu amb el comú de Desperta l'Aurèdia o amb el d'Enclaqui Andorra la Vella o amb el d'Escaldes, ha dit coses que vulneren les competències dels comuns. Llavors, no sé si els seus cònsuls, amics o propers, ideològicament o de partit, estaran d'acord amb coses de les que ha dit i que ara acaba de dir el senyor cap de govern, però que inclús hi hauria una invasió que podria arribar a l'àmbit constitucional. Però bé, és només una opinió. Jo crec que ja han anat molt fort i li faré una pinzellada. Ha dit coses que queden molt bé amb els titulars, però que el que fan és encarir el preu de la vida i el preu de l'habitatge. Com ha dit, pujar l'ITP a tothom, m'ha semblat entendre això. Bueno, pujar l'ITP a tothom vol dir que qualsevol andorrà que es vulgui comprar un pis encara el pagarà més car. I de retruc, si aquest andorrà el vol comprar per llogar-lo, el llogater d'Andorra que hi vagi el pagarà més car perquè aquest andorrà li haurà costat més car. Però és només una pinzellada que li volia fer. Perquè en tot cas el que sí que tenim el convenciment, no només que les polítiques d'habitatge han sigut fermes i valentes, sinó que Andorra disposarà en els propers anys d'un parc d'habitatge públic a preu assequible que tinc el convenciment que donarà confort a aquelles famílies que avui ho necessiten i que serà probablement més que suficient, probablement més que suficient, i que si a més s'apliquen mesures d'incentiu a l'aparició de pisos de lloguer a iniciativa privada, és a dir, a cost zero per l'Estat, a cost zero pels comuns, pot fer que encara n'hi hagin molts més, però amb això s'ha de ser valents. El cap de govern acaba de confirmar que una de les mesures que hem anunciat els hi encaixa, però això fa al final que hi hagi més pisos de lloguer a cost zero pel govern i que ho disfrutin les persones del nostre país. Volia fer un apunt en relació al Museu Nacional. I és que en la legislatura passada, en el marc de l'elaboració del llibre blanc, es va parlar del Museu Nacional, un museu que, entre altres coses, ha de contenir el relat identitari del nostre país, de la nostra història, de la nostra essència, perquè qui ens visita i les pròpies persones del país puguin en un sol lloc recollir i absorbir tota aquesta cultura i identitat. No? I es va dir que s'ha de treballar conjuntament amb les persones del nostre país per la proposta i projecte del museu, però per fer això, és a dir, si no sabem de quin espai disposem, ja no on ho farem, has de saber quants metres quadrats tens. No pots acabar-li de donar-li contingut museogràfic si no tens a l'emplaçament d'on va el museu, per molt que diguin que no, si no saps si tens 1.000 metres o 4.000, no saps quin és el contingut museístic que va dins. Per tant, caldria aquesta mostra de generositat del Comú de la Capital que digui, confirmem que aquí es podrà fer el Museu Nacional, que ha de recollir la nostra identitat, i a partir d'aquí, d'acord amb el Llibre Blanc de la Cultura, que entre tots hi puguem acabar de dibuixar el contingut. Probablement, senyor síndic, senyora subsíndica, en un futur torn, si la tarda avança, recordarem quines són les propostes d'acord
que tirem endavant. Gràcies, senyor síndic. Gràcies a vostè, senyor conseller. Per Andorra endavant, senyora Montaner, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Potser el senyor cap de govern no m'ha escoltat. En tot cas, les intervencions estan gravades i podrà doncs, tornar enrere i escoltar. Bé, total, le repeteixo el que he dit en la meva primera intervenció. Jo el que he fet és explicar el que s'havia pactat inicialment a nivell de la taula de l'habitatge. És a dir, he fet un petit repàs de les mesures ja aprovades, és a dir, doncs, 50 euros al metro quadrat a l'any pels pisos buits, he recordat la taxa d'inversors estrangers entre 3 i el 10%, que això ja s'havia fet, ja ho he dit. Després he recordat que les accions que s'havia parlat era el parc públic, d'habitatges a preu assequible, efectivament, lluitar contra les empreses pantalles, i nosaltres el que hem fet és posar a sobre de la taula el control, i la senyora Marsol ho sap perfectament, el control de les empreses pantalles. Perquè la senyora Marsol el que va fer és quantificar aquestes empreses quantes n'hi ha i quantes no han tributat. I seria molt interessant de saber també quantes empreses pantalles són propietàries d'un pis, que nosaltres vam fer la pregunta a nivell de l'Institut de l'Habitatge, el director de l'Institut de l'Habitatge, que no tenia aquestes dades. Doncs el que fem és encoratjar el govern per tenir dades, per lluitar realment contra aquest problema de les empreses pantalles. I després, efectivament, nosaltres el que hem fet és proposar l'exempció fiscal i l'IRPF que penja de govern. Aquí no hem parlat de les taxes o dels impostos dels comuns, que efectivament cobren els seus impostos a nivell dels arrendaments. Doncs, a nivell d'IRPF, nosaltres pensem que tenint en compte l'intervencionisme, és a dir, aquesta pròrroga forçosa necessària de 3 anys, nosaltres vam insistir moltíssim en comissió quan havíem formulat doncs, l'esmena dels 4 anys de pròrroga forçosa, ens sembla essencial, essencial, doncs, posar l'exempció fiscal i IRPF. Per què? Perquè, si no, d'aquí 3 anys tindrem penúria a nivell doncs, dels pisos de lloguer, a nivell del mercat de lloguer. Doncs això d'entrada. I ara doncs, m'adreçaré a Concòrdia. Doncs, tots els posicionaments són respectables. Només faltaria, estem aquí per debatre. Ara nosaltres el que no podem compartir, diguéssim, és aquests discursos, els bons, els dolents, els rics, els pobres, etc. Nosaltres pensem que en una societat cal gent amb alt poder adquisitiu, cal treballadors, cal empreses. Per què? Perquè si no el país pues, no creix. No creix. Si no hi ha empresaris, no hi ha treballadors. Si no hi ha persones del poder adquisitiu, quina recaptació tindrem a nivell fiscal? Doncs veieu, no és tot blanc o negre, evidentment tot és una qüestió d'equilibris. Pel tema de l'acord d'associació amb la UE, ja m'adreço a la senyora Casal. Jo em pregunto, senyora Casal, quins arguments té vostè per criticar l'informe GIDA de més de 150 pàgines? És a dir, vostè ha dit que calia fugir de màximes o falses veritats. Doncs nosaltres, i recordo que el PS no ha fet cap estudi d'impacte sobre l'acord d'associació, no heu gastat doncs, res de res a nivell de la seva dotació parlamentària per encomanar un estudi d'impacte, perquè està en el pacte d'estat amb el govern pel que fa a l'acord d'associació. Clar, no teniu cap estudi. Nosaltres hem fet l'esforç de gastar una gran part de la dotació parlamentària per tenir un estudi amb experts doncs, que tracten des de fa 20 anys temes de la Unió Europea. Experts que van viure
diguéssim, l'evolució de la Comissió Europea. Veieu, un bufet que tracta tots aquests assumptes. I què veuen on van els tiros? Clar, perquè quan algú ha treballat per la comissió i que va ser cap de gabinet, evidentment sap com funciona la comissió. Llavors, aquí, senyora Casal, tenim l'experiència d'una banda i el dogmatisme o les creences de l'altra, o la confiança pot ser excessiva en el molt il·lustre govern. Clar. I pensem que la proposta de Concòrdia és molt encertada en aquest sentit. És a dir, d'organitzar un debat públic entre els experts, entre el senyor Benoît Lebré, que va treballar per la comissió durant molts anys i que tracta assumptes europeus cada dia, i doncs, el seu assessor, el Pascal Saint-Amans, que ens ve de l'OCDE i que no va treballar mai per la Unió Europea. Animem el govern doncs, a organitzar aquest debat a la televisió, que serà molt enriquidor, no en tinc cap dubte. Excel·lent idea de Concòrdia, en aquest sentit. Pel que fa al senyor Naudí, que parla dels delictes greus i d'expulsions, evidentment, bueno, es fa, ara mateix, es fa, però cal saber, senyor Naudí, que si tenim l'acord d'associació, aquestes expulsions, pues, pels residents europeus que vindran aquí, pues, no podrà ser, no podrà ser. Com? Sí, és que nosaltres ho vam consultar. Després, què passa? Que tot el tema de declaracions jurades, sabeu que els antecedents penals no es podran demanar per qualsevol activitat, es podran demanar únicament per les activitats sensibles. Les declaracions jurades on una persona dirà que ha fet presó, que ha pagat el seu deute a la societat, doncs què passa? Si el rebutgem, aquest senyor pot anar al Tribunal Europeu. Hi ha jurisprudència. És a dir, que el Tribunal Europeu el que farà és, doncs, obligar Andorra a agafar aquesta persona. Hi ha jurisprudència, perquè nosaltres no som experts. Nosaltres el que vam fer, perquè es parla, fa molts anys que es parla dels estudis d'impacte, vam agafar la nostra responsabilitat i vam contractar un ganivet expert. Veieu. Això és la diferència. Entre doncs, el dogmatisme, les creences i l'experiència. Llavors, a veure aquest debat televisiu, l'esperem amb moltes ganes. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora consellera. Per al grup parlamentari socialdemòcrata, senyora Casal, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Doncs bé, començaré pel final i després seguiré al fil de la resposta del cap de govern. D'entrada, senyora Montaner, nosaltres no hem fet cap estudi d'impacte i, si m'ho permet, dubto que Andorra endavant n'hagi fet cap tampoc. Han fet un anàlisi jurídic que és tan legítim com el jurista que interpreta això. El dret no és una ciència exacta i, per cert, a dintre del seu, el que vostè anomina estudi d'impacte, que nosaltres li diem anàlisi jurídic, també veurà que hi ha força postures que no estan en desacord amb una associació amb la Unió Europea per Andorra. Finalment, vostè ha contractat molt legítimament un particular, un despatx d'advocats particular. Ha treballat per la Comissió Europea, sí, com tants d'altres que hem tingut ocasió de tenir interlocució i treballes en comú amb la Comissió Europea. Això no ens pressuposa ni més ni menys que els altres. Vostè ens deia que potser confiem massa en govern i jo li he de dir que és l'avantatge de formar part d'un partit que té més de 20 anys d'història, perquè el Partit Socialdemòcrata, en el qual milito, ja demanava una associació amb Europa, diria que l'any 2000, és a dir, molt abans inclús de que hi hagués Demòcrates per Andorra constituït. Per tant, no és que confiem en govern, és que tenim una posició ideològica que diria que és força assentada amb el temps.
Pel que fa a la intervenció del cap de govern, un parell d'aclaracions molt curtes. Dirigeix primer al cap i en aquest cas a senyor Jordana, quan ens deia el registre de la propietat no és la solució. No ben entès que no, jo el que deia és que és una eina per implementar aquelles solucions. Si estàvem parlant de mesures concretes, el que deia és que trobàvem a faltar les eines per poder treballar entorn d'aquestes mesures. Ben entès, el registre no ens ha d'arreglar la problemàtica de l'habitatge, però de ben segur ens serà molt útil tenir dades, etc. I malgrat hi hagi les dades del cadastre, penso que és intel·ligent per la gent que es comporta dins del tràfic immobiliari que les dades puguin gaudir de certa publicitat, que en el fons el que dona és seguretat jurídica. Al fil d'això, senyor cap de govern, ja li avanço des d'aquí el nostre ferm compromís, més enllà de la participació no en el grup de treball de l'habitatge, per treballar la llei que ens entra en el tràmit. Diria que com a mínim és el que hem mirat de fer sempre des d'aquesta bancada, treballar amb lleialtat, perquè al final no es tracta de que treballem els uns pels altres, sinó entre tots pel nostre país. I molt breument insisteixo, pel que fa a la concertació, sí que els encoratgem a tenir, si no en termini, que no superem de gaire, implementada aquella disposició que vam negociar abans d'aprovar la llei dels salaris, per tant, d'identificar una llista de mesures que ens han de millorar el diàleg social i, per tant, enfortir la concertació social. I pel que fa a la modificació de les transferències, probablement jo no m'he explicat bé, perquè sí que parlava del criteri de serveis, però si no ho he dit aquest matí, que és el greu de no portar els discursos escrits, doncs sí que recordo en el debat de pressupost que ja vam dir que era un despropòsit absolut que el govern s'endeuti i que els comuns tinguin superàvit, i doncs per tant això ho hem de corregir, perquè al final de comptes, més enllà de 8 administracions, el que tenim és un país i petit, i doncs per tant si som una mica eficients, doncs millor per tots i sobretot per la nostra gent. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora consellera. Per al grup parlamentari de Concòrdia, senyor Escalé, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Bé, començaré responent al cap de govern, perquè moltes de les interlocucions que he fet eren referències directes al meu discurs. M'afalaga que se'l prengui prou seriosament com per reprendre-la en molts dels seus punts. Començaré, doncs, adreçant algunes de les qüestions que vostè comentava i després m'estic segur que durant l'intercanvi tindrem temps de parlar de forma més concreta sobre política econòmica, sobre la Unió Europea, sobre política social, sanitària i sobre els altres àmbits i sectors de la política andorrana. Em sap greu que al cap de govern no li hagi agradat el souvenir que li hem deixat damunt de l'escó. Repeteixo que era amb voluntat de referència simbòlica a una problemàtica greu que pateix el nostre país. No hem de caure ni en el pessimisme ni en declaracions altisonants, però és evident que Andorra s'ha construït massa i és evident també que hi ha moltes famílies que a Andorra ho estan passant malament. Això no vol dir, evidentment, que no hi hagi propietaris responsables. No solament n'hi ha, senyora Montaner, sinó que n'hi ha molts. I si en algun moment el meu discurs ha donat a entendre el contrari, em disculpo, perquè en cap cas ha estat aquesta la meva intenció. Ara bé, sí que existeix al nostre país una creixent cultura de l'ostentació i solament cal obrir
Instagram per veure-ho, els residents passius que viuen al nostre país, que han permès vostè i el seu equip, senyor cap de govern, que visquin al nostre país, promouen també aquesta manera de viure. I és evident també que amb el creixement del PIB, al qual el cap de govern fa menció de forma molt, molt habitual, el creixement del benestar i el creixement de la riquesa no s'ha distribuït de forma equitativa. Em deia el cap de govern abans que jo era un promotor del decreixement. M'agradaria també, en aquest sentit, alleugerir la preocupació del cap de govern. No creiem en el decreixement, ni jo ni el partit polític que represento. Quan parlava de creixement moderat, el que parlo és d'un creixement de l'economia més acompassat i també més equitatiu entre sectors i també doncs, entre propietaris i llogaters, perquè no dir-ho també així, perquè és una de les principals divisions que hi ha actualment al nostre país, ho és. Em deia que sóc un promotor de l'extrema esquerra, però puc parar de parlar mentre el cap de govern delibera amb els seus ministres. Em deia el cap de govern que sóc un promotor de l'extrema esquerra i, en canvi, és el cap de govern qui cita Engels en el seu discurs. És el cap de govern i el seu equip, amb el suport de la majoria parlamentària, qui fa una cessió temporal i obligatòria als pisos buits, que és una mesura que és molt més d'esquerres del que proposava Concòrdia al seu programa electoral. Si Concòrdia està avançant per l'esquerra, el Partit Socialdemòcrata, vostès estan avançant per l'esquerra a Concòrdia també. I jo em demano, quan vostè feia una reflexió sobre l'estat del meu partit i sobre si persones moderades en el meu partit poden sentir-se còmodes a Concòrdia liderada com s'està liderant al Consell General, perquè Concòrdia té molts lideratges, també lideratges comunals, però en tot cas jo demanaria a les persones presents, no cal evidentment que es manifestin oralment, però si totes elles, si tots els membres del grup de la majoria se senten confortables amb les mesures del govern, per exemple, amb la cessió temporal i obligatòria dels pisos buits. Senyor Espot, fins i tot amb la Unió Europea hi ha membres del seu propi partit que expressen inquietud i probablement no l'expressen a vostè, però sí que l'expressen als grups que tenim una aproximació més ponderada sobre aquesta qüestió. Es referia el conseller Naldi a la invasió de competències comunals que podria, que es podria deduir o que podria derivar de les propostes que he fet jo avui. M'agradaria molt que el conseller Naldi m'expliqués quina és aquesta invasió competencial a fi de poder debatre sobre aquest aspecte, perquè evidentment tampoc no és la nostra voluntat de proposar res que estigui fora del marc legal. Conec bé els comuns, penso que els comuns són una part indestriable de la identitat institucional andorrana. Tenim sort de tenir institucions properes a la ciutadania com els comuns. Necessitem institucions locals i sóc, a més, un ferm defensor del principi de subsidiarietat i que les competències s'han d'exercir des de la institució que està més a prop de la ciutadania. I en aquest sentit, torno a repetir al cap de govern que no posi en boca meva paraules que jo no he dit. Hem fet dues proposicions de llei, no solament propostes en aquesta cambra, sinó proposicions que estan ja entrades a tràmit parlamentari. La primera d'elles és sobre l'augment impositiu per parar l'especulació. Nosaltres creiem que el marc tributari impositiu ha de ser estable. No creiem en una pujada generalitzada de tipus, però sí que pensem que específicament amb les plusvàlues i amb l'impost de transmissions patrimonials s'ha de pujar el tipus. Per tothom, deia el senyor Carles Naudi, no, per tothom no. Per aquelles persones residents al país que estiguin accedint al seu primer immoble en propietat, aquestes persones han de tenir una exempció a l'impost, que és quelcom que també va defensar la ministra Marsol, que també ha defensat el mateix cap de govern. Jo penso que en aquest sentit estem d'acord que les persones que accedeixen al primer immoble, sempre que aquest no tingui un preu exagerat, hi han d'accedir doncs, amb condicions preferencials i, en aquest cas, sense pagar l'impost de transmissions patrimonials, ni per la part del govern ni per la part que ara mateix la llei preveu per als comuns. Però a mi m'agradaria saber, senyor Espot, quina és la posició del seu govern sobre la proposta de Concòrdia
I repeteixo que pot ser compatible amb la proposta que vostès han fet. Primer, parem l'increment de preus que ja està venent en el nostre mercat. Els preus no deixen d'augmentar, de fet, augmenten més per anuncis com el seu, i després adrecem la resta d'aspectes que siguin importants. Hi ha moltes de les mesures, a més del govern, amb les que estarem d'acord. I m'agradaria també saber què pensa el govern sobre la idea d'una moratòria constructiva nacional. El cap de govern ahir feia referència al Comú de la Massana i lloava la suspensió de llicències del Comú de la Massana. És una mesura que és molt similar, però d'abast nacional, que no atura totalment la construcció. Seria negatiu aturar totalment la construcció, perquè hi ha molta gent al nostre país que viu de la construcció. És un sector en el que, a més, es contracta a moltes persones. Pensem que aquells grans projectes, aquells projectes de gran impacte, de gran petjada ecològica, aquests s'han de parar fins que fem una reflexió profunda sobre la legota. I en aquest sentit també m'alegro molt de sentir que tots els grups i que també el cap de govern tenen confiança en les conclusions que es puguin arribar extraient de la Comissió de Política Territorial liderada pel senyor Jordi Casadevall. I començo a adreçar algunes altres qüestions, si és que puc gaudir de l'atenció del senyor cap de govern. Primerament, el senyor cap de govern fa menció als seus discursos sobre la creació d'una Autoritat Nacional del Transport i del Consell Nacional del Turisme. Adreço solament algunes qüestions i podem debatre sobre algunes altres després. A nosaltres ens preocupa molt aquesta proliferació de noves institucions al país. Sembla que cada vegada que tinguem un problema, creem una institució. El fet de dedicar més fons públics a la contractació de personal no té per què significar la resolució dels problemes. Parla també el cap de govern de la política, el consens i dels grans pactes, dels pactes d'Estat de la Unió Europea, de salut i també d'un possible acord en matèria de pensions. Solament esbossar en aquest sentit la posició de Concòrdia. Concòrdia és l'únic partit que fins ara encara estava dins del pacte de salut i pel que fa al pacte de pensions, jo penso que sí que hi pot haver un apropament en comissió legislativa més profund. I per tancar potser la meva intervenció aquesta vegada, m'agradaria interpel·lar el cap de govern sobre els terminis legalment previstos perquè el govern adopti els reglaments de les lleis. És una qüestió que ha estat mencionada àmpliament. És que, senyor cap de govern, si no escolta el que dic, és normal que després em digui que ha estat confusa l'explicació, però és que potser l'explicació ha estat confusa perquè vostè no està parant atenció. En tot cas, molt ràpidament, però el govern incompleix els terminis reglamentaris que les pròpies lleis preveuen. Les mateixes resolucions que deriven dels debats d'orientació política moltes vegades no acaben sent complertes pel govern. Nosaltres calculem que pràcticament la meitat de les resolucions aprovades durant els debats d'orientació política finalment no han estat tirades endavant per al govern, i en aquest sentit m'agradaria demanar al cap de govern un compromís per complir amb les lleis pel que fa a la execució dels reglaments que molt sovint deriven de lleis proposades en primer lloc pel govern, i també el compromís del govern per complir amb les resolucions que s'aproven en aquesta cambra. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Senyor cap de govern, vol tornar a intervenir? Ai, senyor Jordana, perdoni. Sempre mal deixo, senyor Jordana, no és expressament. Que no ho he sentit, l'última. Bé, ara sí que veig el cronòmetre aquí, està molt bé. Bé, gràcies, senyor síndic. Aviam, jo enllaçant amb el que una de les coses que aquest matí no he dit és que nosaltres creiem fermament amb el Principat d'Andorra, amb les institucions, amb l'estructura institucional i també amb la territorial d'Andorra, i creiem també amb la coordinació i col·laboració que hi ha d'haver entre administracions. Enllaço això perquè aquest matí tant el senyor Pintos també com la senyora Casal doncs han introduït
unes propostes o modificacions de la llei de competències i transferències, que ara la senyora Casal ha precisat a què referia, perquè jo quan m'he sentit aquest matí he pensat bé, a què es refereix, què hem de canviar de la llei de competències i transferències si no tenim un objectiu concret. I sobretot perquè respecte a les competències, clar, veig que ara, com que hi ha el tema de l'obtenció de dades que no s'acaben d'obtenir, hi ha el tema de que no es reben els estudis de càrrega, doncs a mi m'ha semblat que, clar, tota aquesta situació hauria de provocar una modificació de les competències, que jo no veig per què. Jo crec que aquí a Andorra tenim la Constitució, que defineix clarament quines competències o en quins àmbits de competències han d'incidir els comuns amb una llei específica que tenen. Jo, amb la problemàtica que hi ha actualment, abans de canviar o de pensar que s'ha de canviar aquesta llei, el que s'hauria de fer és aplicar-la. I també que els comuns apliquin les disposicions legals que hi ha i que en els àmbits que ens afecten, sobretot en aquest debat de les dades que s'han de trametre dels estudis de càrrega, doncs el que hem de fer és complir. I més els comuns, que com ha dit el cap de govern, doncs hi ha que compleixen més i n'hi ha que compleixen menys i sembla que n'hi ha que no compleixen res. Doncs aquest és el que s'ha d'incidir i això la ministra, de senyora Marsol, ho sap prou bé perquè és ella que és la, ha de ser la recepció, la qui ha de rebre totes aquestes dades. Doncs jo crec que aquí el que s'ha de fer és invertir, és que els comuns han de complir, no plantejar-nos una suposada modificació de la llei de competències, no sé amb quin motiu, i el que és al revés. Jo crec que s'ha de fer. La senyora Montaner, bé, li volia dir que considero que som massa intervencionistes, he sentit aquest matí, bé, jo ja ho he dit, som intervencionistes quan cal ser-ho, i pensem que en moments específics i més en el cas de l'habitatge i més també en el tema dels pisos buits, doncs jo crec que és una mesura que és necessària sense perjudici de que això no vulgui dir que canviem també de trajectòria i ja ens convertim en el que no som. Però quan es governa, doncs bé s'ha de governar i has de fer prendre aquelles decisions que creus que són beneficioses per l'interès general. I en tot cas també això de l'intervencionisme doncs també s'ha de matitzar, perquè avui dia inclús en una situació normalitzada sabem que el govern és intervencionista en molts àmbits. Hi ha molts àmbits que ara es regulen, que els governs i les administracions doncs, incideixen per aplicar unes normatives que fa uns anys doncs, hi havia el principi completament liberal de que l'Estat intervenia en comptades ocasions i el resto, doncs, les empreses i la gent doncs, feia una mica el que volia i això sabem que s'ha acabat en molts àmbits. També li volia dir que ha parlat del referèndum via preferent, que jo crec que qualsevol tema, un referèndum per la via preferent, no sé si és el més adequat, però en tot cas jo crec que són qüestions que per això hi ha el pacte relacionat amb la salut, que és allà on s'han de tractar aquestes qüestions i on s'han de valorar si són més positives, més negatives o com s'han de modificar o modular. Ha parlat de les expulsions i els foragetaments ara en relació a l'acord d'associació. Bé, nosaltres pensem que tant les expulsions com els foragetaments es mantenen vigents. Vull dir, no es prohibeixin inclús pels residents europeus. A la senyora Casal ja li he contestat el tema de la llei de competències i transferències. Bé, també volia dir que estem d'acord amb la protecció de paisatges històrics, protecció de paisatges naturals de la LOCTU, que enllaça amb el que aquest matí he parlat d'aquesta llei que pensem que s'ha de modificar i per això estem en el marc d'aquesta comissió doncs, treballant amb ella.
I amb el, relació al senyor Escalé, doncs home, jo també sí que tinc de participar una mica del discurs que ha fet el, tant el senyor cap de govern com el senyor Naudí, doncs que a mi també realment m'ha xocat el canvi, la versió, la visió tan radical, tan negra que vostè ha fet veure del país. Jo crec que no es correspon a la realitat. Miri, vostè ha utilitzat uns termes entre escollir menjar i arreglar-se la nevera, dificultats per obrir negocis, abandonament escolar. Bueno, ja sabem que hi ha, que tot és millorable, hi ha problemes. Però escolti'm, vostès mateixos fa uns dies van presentar una petició de les prestacions socials, de la relació de prestacions socials que proporcionava el govern, que es van contestar fa poc la ministra, i aquí hi ha el conjunt d'ajuts i de prestacions que el govern doncs, destina a aquestes famílies necessitades justament perquè aquestes distorsions o aquests desavantatges que algunes persones poden tenir doncs es suavitzin o s'eliminin. I aquí home, inclús es parla d'una xifra de prop de 6 milions d'euros destinades a aquesta finalitat. Llavors, clar, tot és millorable. Vull dir, escolti, també em podria dir, no, mira, és que en lloc de 5 quasi 6, doncs han de ser 10 o 15. No ho sé, però bé, no. Jo crec que el sistema d'ajuts hi és, justament, i aquesta imatge tan negra, tan nefasta que vostè ens diu, doncs permeti'm dir-li que jo crec que no correspon a la realitat. Moratòria sobre d'un any sobre la planificació urbanística. Ha també l'ha matitzat, que diu que no seria per tots, sinó que seria una part. Però inclús així, vostès han valorat els costs, les repercussions que serien amb la situació actual una moratòria d'aquest tipus per un any, tant pels temes, pels efectes econòmics, laborals que vostè ha dit, empreses que tenen una massa salarial destinada a aquesta situació, no, clar, també s'ha de valorar que a vegades per arreglar una determinada situació doncs no en provoquem una altra que sigui pitjor. Jo crec que aquesta tampoc també és una mesura que s'ha de mirar amb molta cautela i jo crec que no és el moment ara de plantejar-nos-ho. També ens diu en relació a la UE, que és una expressió que m'ha fet gràcia, que diu que es crearia un tercer copríncep, la Unió Europea, però com els d'abans, que cedirem una part d'autonomia sense poder tenir un poder de decisió. Jo crec que no són situacions comparables, perquè abans era abans, era abans. Però inclús mirant abans, inclús mirant els coprínceps que diu com els d'abans, doncs aquests coprínceps d'abans ens van servir per mantenir el país durant 800 anys, si comptem des dels pareatges, però molt abans, però és clar, més de 1.000 anys que el país s'ha mantingut i hi hem arribat fins ara. És a dir, que tampoc seria un despreciables en aquest sentit. I en tot cas, hi ha la diferència de que abans, en un règim anterior, doncs sí que la sobirania podem dir que estava en part retallada pels coprínceps, però amb el tercer coprínceps no, perquè la sobirania continuarà depenent de nosaltres, dels andorrans, el que volem i el que no volem, i som nosaltres que decidim sotmetre'ns a una sèrie de normatives que altrament podem dir que no. I escolti, això no fa falta arribar a la Unió Europea. Escolti, vostè mateix ha mencionat, em sembla, tractats que ja tenim, que hem decidit fer-los i cedir part de la nostra sobirania, perquè és que si no, tampoc no podríem fer altrament, com l'acord duaner que es va fer a l'any 2000. Recordo que en aquell moment, sense ni tan sols cap referèndum, que si no recordo malament, la unió duaner, la unió monetària, que també és un instrument que jo crec que és positiu per tots, amb la qual cosa doncs, jo crec que també s'ha de matitzar tota aquestes expressions, que aquest neguit que vostè ha manifestat en relació a la Unió Europea. I dit això, com que se m'acaba el temps, que ara sí que es pot controlar, falta 5 segons, gràcies, senyor síndic. Gràcies a vostè, senyor conseller. Obrim un tercer torn, si el govern ho demana. Senyor cap de govern, tenim la paraula. Thank you.
Sí, gràcies, senyor síndic. Potser per enllaçar amb el darrer torn d'intervenció del president del grup parlamentari demòcrata, potser hi ha hagut una mala comprensió del que ens hem anat intercanviant els uns i els altres. Crec que en cap moment hem parlat de modificació del sistema de competències, sinó sobretot del sistema de transferències. No? I la reflexió que feia jo és, i que crec doncs, que celebro que la presidenta del grup parlamentari socialdemòcrata també ho hagi precisat, és que efectivament doncs, el fet de que nosaltres haguem diguem, d'incrementar els nostres pressupostos en una proporció menor a les transferències que hem de fer any rere any als comuns, quan nosaltres tenim unes competències que cada cop tenen una tendència més inflacionària, no? I que no podem evitar aquesta tendència perquè són despeses compromeses i que tindran vocació de créixer en el futur per l'envelliment de la població, per l'encariment dels medicaments, per la baixa de la natalitat, per molts factors, doncs fa necessari, pausadament, que comencem a posar damunt la taula aquesta reflexió, però amb el benentès que no es tracta de modificar el sistema de competències. Jo crec que està prou ben definit i estic totalment d'acord amb vostè, senyor Jordana, que segurament hi ha un aspecte, diguem, més immediat i més urgent, que és que abans de modificar les lleis fem complir les lleis que ja tenim vigents, que ja estableixen tota una sèrie de mandats normatius cap als comuns, alguns dels quals doncs, sembla que no coneixen o que en tot cas no estan disposats a complir, malgrat doncs, alguns fins i tot he sentit a dir doncs, que no se sentien sotmesos a la sobirania d'aquest Consell General. No? I crec doncs, que això és bastant increïble d'escoltar perquè tots sabem doncs, que aquest Consell General té capacitat normativa amb respecte, evidentment, del marc competencial vigent i de la Constitució, respecte doncs, de les actuacions i de les propostes i les polítiques que han de portar a terme els comuns. Bé, retorno a la senyora Montaner molt breument respecte d'aquells aspectes que no fan referència a la Unió Europea. Després m'endinsaré una mica més amb la qüestió de la Unió Europea, tant per respondre-li amb ella com per respondre al senyor Escalé. Certament l'he entès malament i segurament doncs, feia referència no a propostes de futur, sinó a propostes que ja estaven implementades. Ha tornat a insistir en la qüestió de l'exempció fiscal. Permeti'm doncs, que sigui una mica més precís. Quan li deia que a través de l'exempció fiscal en el tram d'impostos estatals tenim molt poc marge de maniobra incentivadora, li deia perquè de fet actualment ja hi ha una reducció de la base de tributació de l'IRPF en un 5% pels ingressos que provenen de l'arrendament d'habitatge habitual i permanent, sempre i quan el preu sigui inferior a 8 euros al metro quadrat o a 1.250 euros al mes. Però és que hi ha un altre element que encara ho complica més i que encara fa doncs, que per molt que nosaltres des del govern establim exempcions fiscals tindran molt poc efecte, i és que com vostè sap, la càrrega impositiva més gran en l'àmbit dels arrendaments ve per la via de l'impost sobre els rendiments arrendataris i, a més, aquests impostos comunals i concretament l'impost sobre els rendiments arrendataris s'acaba, diguem, deduint de la quota de tributació dels impostos estatals. Per tant, és molt difícil que realment puguem establir una palanca que sigui efectiva en aquest sentit si no impactem en els impostos dels comuns i ens cenyim només en els impostos del govern. Dit això, amb la filosofia, amb la idea, hi estic absolutament d'acord i, per tant, des d'aquest punt de vista, com li deia, doncs estem perfectament disposats doncs, a estudiar-ho i a treballar-ho amb vostè. També he insistit en la qüestió del control de les empreses pantalla. Potser no m'ha entès, però jo el que li deia és que precisament en el projecte de llei sobre el creixement sostenible ja incorporem tota una sèrie de modificacions normatives que crec que donaran resposta a la seva preocupació en aquest sentit. Però li repeteixo una mica el que li venia a dir. Crec que amb aquest còctel de mesures, que són totes elles encertades, bona prova és que les hem incorporat o que les incorporarem molt properament, crec que no n'hi ha prou i crec que hem d'anar més enllà. I crec que anar més enllà significa ineludiblement incidir en la qüestió de la cessió dels habitatges buits i incidir també en la revocació d'una part dels habitatges d'ús turístic. El senyor Escalé. Bé, vostè ha volgut moderar una mica el to de la seva intervenció perquè potser s'ha adonat que havia anat una mica massa enllà, no? Però al final els seus tics, diguem, contra, diguem, la gent amb el poder adquisitiu doncs sempre acaben ressorgint, no? I per tant, doncs, quan parla de la cultura de l'ostentació, bé,
semblaria doncs, que som nosaltres, no?, que hem permès aquesta cultura de l'ostentació a nivell, diguem, gairebé planetari i mundial, i no sabem bé com ho pretén evitar, això. No sé com ho pretén evitar, impedint que els nostres joves puguin accedir a Instagram, perquè si realment el que li preocupa doncs, són els missatges que els nostres residents passius o altres persones puguin traslladar a través de les xarxes socials, crec que ho tenim bastant difícil. A més, i com li deia doncs, la senyora Montaner, i amb això crec que està, en tot cas, penso que el seu plantejament és molt encertat, és difícil fer aquesta, diguem, diagnosi o reflexió al tomb de la nostra societat separant una mica entre bons i dolents, no? I catalogant automàticament les persones que tenen un alt poder adquisitiu com persones doncs, que passen missatges diguem que no són positius per a la nostra joventut o que són persones doncs, que posen en entredit les nostres arrels o la nostra idiosincràsia. Miri, hi ha persones molt pobres que són molt ostentoses i persones molt riques que són molt poc ostentoses. El que sí que li puc dir és que els residents passius, que en termes generals és veritat doncs, que són persones amb alt poder adquisitiu, també donen molta vida a empreses i persones del país. Per tant, compte amb estigmatitzar aquest col·lectiu, perquè segurament de concessionaris de cotxes de luxe n'hi ha molts que són de nacionalitat andorrana. De persones doncs, que tenen establiments comercials on venen productes de luxe també n'hi ha molts que són de nacionalitat andorrana. I per tant, doncs, vigilem a estigmatitzar aquesta gent, vigilem a apuntar-los amb el dit, no?, i a convertir-los en els dolents i en els culpables de totes les problemàtiques que té el nostre país, perquè, dit planerament, doncs, ens pot acabar sortint el tret per la culata. Diu que no defensa el decreixement. Potser de paraula no el defensa, però quan vostè, amb un creixement real de l'1,4% del PIB l'any passat, està defensant una suspensió generalitzada o una moratòria de la construcció, sabent el pes que actualment en una economia poc diversificada com la nostra té la construcció, li puc garantir que no només està defensant el decreixement, sinó que ens està condemnant de manera immediata al decreixement. Per tant, el que li deia el senyor Jordana crec que és molt just i és molt encertat. Abans de fer aquests anuncis, que crec, com li deia abans, que home, sembla una mica precipitat havent presentat una proposició de llei sobre la mateixa temàtica i matèria la setmana passada, que avui vostè ens reservi doncs, aquest foc d'encenalls, aprofitant aquest debat d'orientació política, crec que també hauria estat diguem, ajustat i encertat que vostè hagués fet un mínim càlcul de l'impacte econòmic i social que comporta doncs, una mesura d'aquestes característiques, perquè és molt maco dir això, i segurament hi haurà una part del seu electorat i de persones que no li han donat suport electoral que demà o avui l'aplaudiran. Però després també vostè ha de pensar, com li dèiem als residents passius, que les empreses de la construcció també donen vida a moltes persones i a moltes empreses andorranes, no només a les grans constructores, sinó a petits electricistes, a petits lampistes, a persones que venen materials de la construcció i a tota una sèrie de treballadors amb poc poder adquisitiu i, per tant, aquells que, segons vostè, són bons, que també treballen en aquest sector i que d'un dia per l'altre es poden trobar al carrer i sense feina. No? Per tant, senyor Escalé, Hem de ser prudents. Jo entenc que la seva posició és més fàcil que la meva, no? I que, per tant, doncs, vostè avui pot dir això i sap que no té cap mena de conseqüència, no? Més enllà que segurament molts l'aplaudiran, no? Però el dia que governi, si és que un dia governa, doncs, ha de ser conscient doncs, que abans d'adoptar aquest tipus de decisions i d'anunciar-les, doncs, cal haver calculat molt i molt bé les conseqüències de tot plegat. Vostè deia que si jo deia que vostès avançaven al Partit Socialdemòcrata per l'esquerra, nosaltres els havíem avançat a vostès per l'esquerra, no es preocupi. L'espai de centre està ben ocupat i està molt ben cohesionat, senyor Escalé. Vostès porten tot just un any i mig, diria, dos anys. Nosaltres portem un recorregut molt més llarg i jo al capdavant d'aquest partit, que és el pal de paller encara de la política andorrana i que representa la centralitat política, porto uns anys més i li puc garantir que de moment he tingut bastant menys dissensions públiques i privades que les que ha tingut vostè. Per tant, no es preocupi per si en el meu grup parlamentari o en el meu partit hi ha persones doncs, que poden tindre una posició més o menys crítica amb la cessió dels pisos buits o encara menys amb el procés d'acostament amb la Unió Europea. Seguim ben forts, seguim ben units i per tant, doncs, vostè, jo crec que ja té prou feina en tenir cura doncs, de que el seu grup parlamentari i la seva formació política doncs, romanguin cohesionades en el futur. Em parlava també de l'Autoritat Nacional del Transport i del Consell Nacional del Turisme, no? I em deia que li preocupa la proliferació de noves institucions.
des d'una perspectiva teòrica puc estar d'acord amb vostè, però a mi, més que la preocupació per la creació d'una autoritat nacional del transport, el que em preocupa és que tinguem un sistema de transport on tinguem 8 bolets i cada comú i el govern unilateralment vagin decidint quines línies d'autobús es creen, si en el cas d'una parròquia són gratuïtes o en el cas d'una altra parròquia no són gratuïtes, la qual cosa jo crec que posa ingredients de molta inequitat al nostre país, que desdoblem línies, que siguem poc eficients, etc. etc. Per tant, jo crec que, evidentment, hem de ser curosos a l'hora de crear noves institucions, però també hem de ser conscients que en alguns casos aquestes institucions, sobretot si passen a substituir, diguem, institucions preexistents, i serà el cas, doncs, per exemple, de l'Agència Tributària Única o de l'Autoritat Nacional del Transport, crec que seria una bona cosa. Per molt que vostè sigui un gran defensor del principi de subsidiarietat, sigui dit de passada, veig que quan avui ha anunciat la suspensió generalitzada i la moratòria nacional, en aquest cas, doncs, ja se n'ha oblidat del principi de subsidiarietat. Nosaltres preferim que en aquesta matèria deixar una mica d'autonomia i una mica de competència als comuns perquè valorin, d'acord amb la situació de cada parròquia, si realment aquesta suspensió és necessària o no és necessària. Per tant, està molt bé parlar de principi de subsidiarietat i després proposar mesures que s'imposen als comuns i que estic convençut que ni tan sols els hi ha consultat vostè abans de plantejar-les avui. Els terminis d'implementació reglamentària i els compromisos de que complirem amb les resolucions que adopti aquest Consell General. Miri, justament, jo el primer que vaig fer a l'inici d'aquesta legislatura és demanar, arran d'una pregunta parlamentària, que se'm fes un cronograma de totes les lleis que s'havien aprovat en les dues, o diria fins i tot en les 3 o 4 últimes legislatures, i de tots els reglaments, doncs, que quedaven pendents d'implementar. I, per tant, doncs, estaré molt amatent, evidentment, a que això es faci, i estic al damunt, doncs, dels diferents ministeris, perquè, evidentment, el govern, com no pot ser d'una altra manera, de la mateixa manera que ho he dit pels comuns, el govern està sotmès al compliment dels mandats legals que emanen d'aquest Consell General. Parlem una mica d'Unió Europea. I aquí, si em permeten, doncs, respondré una mica indistintament a les dues persones, doncs, que s'hi han endinsat més i en un sentit més crític. Em refereixo, evidentment, doncs, al senyor Cerny Escalé, que tot i que en 5 segons ha volgut detallar 4 o 5 avantatges, després ha dedicat 25 minuts, doncs, a parlar només dels desavantatges, i em refereixo també, doncs, a la senyora Montaner, que, sigui dit de passada, senyora Montaner, és difícil demanar un debat just i un debat ponderat quan es diuen coses que no s'ajusten a la realitat, només per fer por als ciutadans i a les ciutadanes. Em remeto només a algunes de les afirmacions que vostè ha fet en aquest darrer torn d'intervenció i fins i tot en el primer torn d'intervenció. Vostè ha dit coses tan gruixudes i tan incertes com que ja no es podria expulsar els ciutadans europeus que han comès un delicte. Això no és veritat. L'acord d'associació permet el manteniment, tal com les tenim ara, de les mesures de policia administrativa. Això vol dir foragitaments, expulsions i denegacions d'entrada. I, a més, les podem seguir aplicant d'acord amb un concepte d'ordre públic, que segur que el seu eminent jurista deu haver constatat que existeix, dins del text de l'acord d'associació, que és una declaració unilateral que defineix, com li deia, un concepte d'ordre públic propi i específic per Andorra. Per tant, més restrictiu, més adaptat a la realitat demogràfica i territorial d'Andorra que no pas al concepte d'ordre públic que aplica el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Després vostè també ha dit una cosa tan gruixuda com que les persones que tindran cancel·lats els antecedents penals ja no els podrem expulsar amb l'acord d'associació. Escolti, és que les persones que tenen cancel·lats els antecedents penals, vostè que ara s'està queixant d'una persona, doncs, que està en situació de presó preventiva a la presó, doncs, escolti, és que és una persona que a ulls de la justícia no té antecedents penals i, per tant, ja no ha comès res i és el dret a l'oblit. I, per tant, en la situació actual no cal acord d'associació. Evidentment, aquestes persones tampoc poden ser expulsades. Per tant, siguem curosos, siguem prudents i siguem ponderats i equilibrats en l'explicació de qüestions que neguitegen i preocupen els nostres ciutadans. Podrem mantenir l'estatu quo? Òbviament que no el podrem mantenir i ho hem de dir a l'IFORT. És veritat que passem d'un sistema de control sistemàtic dels antecedents penals a un sistema, en el cas dels nacionals de la Unió Europea, no dels nacionals que no són de la Unió Europea, on els hi podrem demanar, si no són professions sensibles, una declaració jurada respecte de la qual podrem fer després controls aleatoris. Fins ara, en aquests casos concrets, era un control sistemàtic dels antecedents penals. També és veritat que hi ha determinats requisits que s'eliminen, com per exemple el dipòsit de 50.000 euros o la inversió de 600.000 euros. No és veritat
que ja no se'ls exigeixi que aquestes persones siguin una càrrega per l'Estat i que, per tant, una persona sense poder adquisitiu pugui venir a residir aquí o pugui ser resident passiu aquí i automàticament sigui possible perceptor d'ajuts socials. Per tant, diguem les coses que són certes d'un costat, de l'altre, tant si ens beneficien com si ens perjudiquen. Aquest és l'exercici que crec que els ciutadans i les ciutadanes del nostre país ens reclamen legítimament. I com vostè comprendrà, senyora Montaner, el que no farem aquí és convertir el debat al tomb de l'acord d'associació en un circ permanent i en una discussió entre diferents experts, el senyor Saint-Amans i el seu deus ex machina, el senyor Lebré o el senyor Gide, ja no sé quin dels dos era, no? En tot cas, devia ser el senyor Lebré, però suposo que hi devia el control superior i devia haver el control superior del senyor Gide. Dic deus ex machina perquè, clar, sembla que aquest senyor, escolti, sort n'hem tingut. És que si aquest senyor no hagués existit, no sé què hagués sigut de l'esdevenidor del nostre país. Sembla realment com aquella persona, ben bé el deus ex machina, que arriba al mig d'una tragèdia grega i ho resol tot de cop. En tot cas, sí que li puc dir que el to disciplinat i la forma en què es va expressar el dia que va vindre aquí ho feia pensar bastant, això. Però ja li puc dir també que el contingut de la seva anàlisi jurídica, perquè no és un estudi d'impacte, ho ha dit molt bé la senyora Casal, dista molt d'aquesta veracitat i d'aquesta qualitat que vostè ens vol explicar. Miri, els debats els hem de tenir entre nosaltres, no entre experts d'un lloc o de l'altre, alguns dels quals, i parlo del seu, no sé, ens ho podrà confirmar avui, crec que no havien posat mai els peus al nostre país. Per tant, doncs, també ens explicarà aquest senyor si realment li hem de confiar la nostra decisió a l'hora de dir sí o no a la consulta vinculant sobre l'acord d'associació amb la Unió Europea. No? Jo crec que no, però en tot cas això evidentment és una decisió lliure i legítima de tots i cadascun de nosaltres. Però ja que tant vostè com el senyor Cerny Escalé han fet referència al senyor Saint-Amans, que en aquest cas sí que s'ha desplaçat diverses vegades a Andorra i que coneix des de fa molts anys Andorra perquè va treballar estretament no només amb el meu govern, sinó amb governs anteriors, justament per ajudar-nos a deixar de formar part de la llista de paradisos fiscals, i els dic jo que no és l'assessor del govern pel que fa a l'acord d'associació. És un senyor que està assessorant el govern en el seu conjunt en molts i diferents aspectes, des de la qüestió de l'habitatge i el creixement sostenible, per exemple, amb aquest projecte de llei que entrarem a tràmit molt properament, fent anàlisis de dret comparat, des de poder analitzar la possibilitat de crear un banc central, des de poder tindre accés als mecanismes de liquiditat ordinaris o extraordinaris, tenint en compte els contactes i els coneixements que té, des de poder tenir accés al prestador d'última instància, també des d'ajudar, evidentment, també en els treballs d'implantació eventual de l'acord d'associació i tants altres assessoraments com siguin necessaris. Per tant, no comparem el senyor Lebré o el senyor Gide amb el senyor Saint-Amans, perquè ni tenen el mateix recorregut ni tenen el mateix comès encomanat. I després hi ha una reflexió que també ha fet el senyor Escalé que a mi em fa molta gràcia, no? Perquè resulta que sembla que si vostès demanen un informe o paguen un determinat salari a un assessor perquè li prepari un discurs en contra de l'acord d'associació, o si, per exemple, la senyora Montaner decideix molt legítimament, doncs, com diu ella, fer un sacrifici enorme per encomanar un pretès estudi d'impacte, que és una anàlisi jurídica, sembla que vostès ho paguin de la seva butxaca. I, en canvi, quan nosaltres demanem un assessorament al senyor Saint-Amans o al senyor García Verdoll, en aquest cas són diners públics, i els fem servir per fer publicitat. Escolti, són tant diners públics les assignacions dels grups parlamentaris com els diners de què disposa el govern en el seu pressupost per decidir legítimament, d'acord amb la seva línia programàtica i ideològica, en què els destina. Sempre, evidentment, que això es faci amb el control pertinent de la Intervenció General i del Tribunal de Comptes. Per tant, no li preocupi, senyor Escalé, si nosaltres destinem diners a fer campanyes publicitàries a favor de l'acord d'associació. Sigui dit de passada, si hagués vingut en alguna d'aquestes reunions públiques, hagués pogut veure que no eren campanyes publicitàries, sinó que intentàvem, doncs, bonament respondre de la millor manera possible a tots els neguits i a totes les preocupacions dels ciutadans. Però no oblidem que tots els diners són diners públics i, per tant, tots s'han de gestionar
amb la mateixa cura. I a mi també m'hagués agradat doncs, que aquest estudi d'impacte, que no ho és, que és una anàlisi jurídica, s'hagués vehiculat de la mateixa manera que s'ha fet en el cas de l'ARI, a través d'un procediment de publicitat, de concurrència, perquè crec que això li dona una pàtina d'objectivitat que ho sento molt, senyora Montaner. Vostè em podrà explicar que aquest senyor és un eminent jurista, que no en tinc cap dubte, que ha tingut molta relació amb la Comissió Europea i té molts coneixements de dret comunitari europeu, que no en tinc cap dubte, però aquest senyor està contaminat. Per mi està contaminat, primer, perquè ja, sí, li dic des d'una perspectiva jurídica, òbviament, entengui'm, està contaminat perquè ja ha fet un estudi d'impacte molt esbiaixat i molt determinat per un altre país, en un projecte molt similar, amb un resultat que ja coneixíem, i perquè, a més, vostè l'ha contractat a dit. Ho podia fer? Segur que sí, però l'ha contractat a dit, i per tant aquest senyor dirà, en molta major mesura el que vostè vol que digui, que no pas l'empresa a la qual s'ha adjudicat l'estudi d'impacte, que aquest sí serà un estudi d'impacte que tindrem properament al mes de juliol. Algunes referències més a la qüestió de l'acord d'associació. Miri, ho ha dit el senyor Jordana i per tant no m'allargaré excessivament. Vostè, perquè crec que el senyor Jordana ha fet una explicació que crec que és molt ajustada a la realitat. A mi em sembla un recurs dialèctic bastant agosarat dir que amb l'acord d'associació implantem al nostre país un tercer copríncep. Preocupin-se vostès i el grup parlamentari socialdemòcrata que fent el que volen fer amb el dret a l'avortament no només no tinguem un tercer copríncep, sinó que ens quedem sense cap copríncep. Però en tot cas, el que sí que els hi puc dir és que són situacions que no són comparables en absolut. Vostè sap que els coprínceps en el període preconstitucional tenien uns poders il·limitats, sorgits del dret feudal, respecte dels quals la sobirania popular no podia incidir. Per tant, aquest Consell General no podia incidir. Això no té absolutament res a veure amb la situació que eventualment sorgirà de l'acord d'associació, perquè si l'acord d'associació entra en vigor serà perquè la sobirania popular, aquest Consell General, dues terceres parts d'aquest Consell General hauran dit que així ho volen. I de la mateixa manera, el dia que sobiranament aquest país ho decideixi, es podrà desvincular de l'acord d'associació, perquè com qualsevol tractat internacional hi ha els mecanismes de denúncia corresponents. I no facin creure, senyora Montaner i senyor Escalé, que ara tenim acords sectorials, que són fantàstics, que aquests acords sectorials, el contingut dels quals perdrem, doncs, si ens n'anem per la via de l'acord d'associació, al contrari, el que fem és perenitzar-los i donar-los una seguretat en el futur que actualment no tenim, i sobretot no facin creure que si diem no a l'acord d'associació tot quedarà igual, tot serà fantàstic i la prosperitat econòmica i social del nostre país quedarà garantida en el futur. No són capaços, de veritat, de posar damunt la taula cap escenari alternatiu factible, creïble i que en certa manera pugui fer el virant i que sigui mínimament una alternativa, com deia, a aquest acord d'associació. Per tant, des d'aquest punt de vista, també de la mateixa manera que jo deia abans, quan parlava dels antecedents penals, que hi ha coses bones i coses dolentes, també en aquest sentit vostès tinguin l'honestedat intel·lectual de reconèixer que si diem no a l'acord d'associació, i és una posició que poden defensar molt legítimament, però tinguin l'honestedat intel·lectual de reconèixer que això obre un període molt incert, un període on les franquícies comercials de viatges sorgides de l'acord duaner perillen, on els mecanismes de finançament que ens pugui proporcionar el Banc Europeu d'Inversions perillen. Senyora Montaner, vostè ha dit que ja teníem abans línies de finançament del Banc Europeu d'Inversions, deu estar confonent amb el Banc de Desenvolupament del Consell d'Europa, de línia de finançament del Banc Europeu d'Inversions, de moment no en tenim cap. I si tenim alguna possibilitat de tenir-les és gràcies al procés d'aproximació que tenim amb la Unió Europea. I després tampoc es queixin si se'ns fa una aplicació taxativa del reglament Entry Exit System i per tant tots aquells que no són andorrans són controlats sistemàticament a l'entrar i sortir de casa nostra. Quan això passi, que jo segurament ja no hi seré, o serà el tram final de la meva legislatura, quan això passi, a veure si són capaços de dir als ciutadans i a les ciutadanes del nostre país que dient no a l'acord d'associació érem capaços de mantenir l'estatu quo i érem capaços de mantenir la prosperitat econòmica i social del nostre país. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor cap de govern. Senyor Pintos, vol fer intervenció? Teniu la paraula per 3 minuts. Gràcies, senyor síndic. Bé, voldria, doncs,
donar en part la raó al senyor Jordana i el que ara ha d'alguna manera refós el cap de govern en relació al tema del mandat actual en relació als comuns i a l'obligació que han de complir el mateix. De totes maneres, seguiré posant en aquesta cambra la possibilitat de revisar, de constituir alguna mesa, de fer algun pas endavant en relació a la revisió de la llei de competències. Aquesta data del 93 i crec que els reptes que té aquesta legislatura d'alguna manera interferirà amb aquesta llei i potser valdria la pena sentar-se, estudiar-la, revisar-la, consensuar-la i eventualment aprovar-la. En relació a la llei de transferències, que és més recent, doncs subscriveixo tant amb el senyor Jordana com amb el cap de govern, doncs la possibilitat d'esmenar aquests desequilibris temporals que ens portaran doncs, a prendre, jo crec que, determinacions més generalistes a nivell de país i realment orientades a l'interès general. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Per Andorra endavant. Perdó, per Ciutadans Compromesos, senyor Naudi Areny Plandori, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic, senyora subsíndica. Un premi Nobel d'Economia del segle passat, Milton Friedman, deia, com que avui tots parafrasegem i citem, i no vull ser menys amb la que suposo serà la darrera intervenció, que si anteposem la igualtat a la llibertat, probablement no aconseguirem cap de les dues coses. Però si anteposem la llibertat i la llibertat econòmica és indissociable de la llibertat de les persones, no només avançarem en les llibertats, sinó que avançarem en les igualtats. El cap de govern l'ha contestat. Vaig a posar l'exemple d'un suposat resident que s'ha comprat un cotxe altíssim de gamma, amb tot el que implica que ha dit el cap de govern. I vostè diu que això és cultura de l'ostentació. Bueno, a vegades la gent diu l'enveja és a l'esport nacional, però també és cultura de l'esforç, de dir jo vull treballar, estudiar i progressar per poder-me'l comprar. Són dues lectures diferents de la llibertat de les persones. Ja per anar acabant, aquest matí hem estat parlant del manteniment del nostre model d'estat, la millora també amb el que he comentat de l'ISI, del transport, d'una part del nostre model econòmic. Els he explicat aspectes com la proposta d'acord amb el ministre Casal que tirarem endavant de cultius alternatius que ajudin a millorar el nostre sector primari, que ajudin a mantenir el paisatge del nostre país. Amb el ministre Baró, que també hem molt lligat amb el que acabo de dir, de la promoció de la cultura de l'esforç amb els joves del nostre país perquè comencin a agafar que és el que vol dir l'emprenedoria, l'esforç o aixecar-se per anar a treballar, el que els costa als seus pares progressar com a família. Els molts incentius, ja m'han fet el debat en relació al mercat del lloguer, la prohibició de les autocaravanes que no paguen taxa turística en espais naturals, o, per exemple, la reducció de l'ITP per l'adquisició de la primera propietat dels joves del nostre país, que puguin fer de la propietat també la seva manera d'accedir a l'habitatge. Però aquí al final em queda una pregunta, perquè el senyor cap de govern ja els ha contestat. Sí que tindrem, si l'acord prospera, el dret de foragitar i d'expulsar a les persones del nostre país, però la pregunta en relació a la proposta que hem fet aquest matí és si vostès estan d'acord, diu que una persona que fa delictes greus no té cabuda en la nostra societat.
És que no només penso que no li hem de pagar la presó, sinó que quan sortirà a sobre voldrà ajudes socials. Perdonin, aquesta gent no l'està entre nosaltres. La persona que comet una violació no tenim per què mantenir-la. L'hem de fer fora del nostre país. I aquest és el fons de la qüestió, si hi estan d'acord o no hi estan d'acord. En relació a la UE, discrepo amb el postulat de la pèrdua de sobirania, perquè ja fa dies que la Carta Social Europea del Consell d'Europa, l'ONU ha dit que no sé què, la Directiva Europea diu que no sé quantos, ja fa molts dies que legislem sota el paraigües d'aquesta homologació internacional. I no oblidem que tant l'acord veterinari, l'acord duaner o l'acord monetari ens obliguen a transposar directives i reglaments europeus sense que hi tinguem res a dir. No ho oblidem, això. I això, al final, és el moll de l'os de la nostra, per exemple, l'acord monetari, vida econòmica o bancària. I no hi tenim res a dir. Això baixa com l'aigua del cel i aquí es transposa i votem al Consell i generalment votem que sí per unanimitat. La millora que es proposa amb l'acord d'associació amb un model caduc, que és l'estatus quo, i no és caduc perquè jo ho digui, és caduc d'altres coses perquè la Unió Europea, a principis de la dècada dels 2010, ja va dir que l'estatus quo no era una opció. És a dir, no oblidem el que diu la Unió Europea en el seu dia, i la Unió Europea diu que el model d'encaix és l'acord d'associació entre diversos països amb les nostres particularitats. Però la Unió Europea ja ens avisa, fa 10 anys o fa 12 anys, que aquest és el model d'encaix, que no és la plena adhesió, que no és mantenir-se al marge amb l'estatus quo. L'acord d'associació és l'opció a demanda del govern d'Andorra, quan el govern d'Andorra a la crisi dels anys 2008-2010 demana com ens podem acostar al mercat interior. La Unió Europea respon amb això. Per tant, com ha dit el cap de govern, si després, pel que sigui, per la voluntat popular, sortís que no a l'acord d'associació i ens comencen a demanar passaports a tots i cada un dels turistes, comencen a demanar papers i més papers per importar una llangonissa, i demanem a Europa, escolti, miri, és que voldríem parlar amb vostès de quin és l'encaix d'Europa perquè ens estan arruïnant la nostra vida econòmica i social. Europa ens dirà, és que fa 2 anys teníeu un acord d'associació i vau dir que no. Ja teníeu l'encaix i heu dit que no. Aquesta és la cruda realitat. I per tant, amb tot això, i insisteixo, negant la major de la pèrdua de sobirania, al contrari, el nostre acord d'associació preveu un comitè d'associació on el cap de govern o els ministres s'assentaran amb els més alts representants de la Unió Europea per discutir temes polítics, on hi haurà un comitè mixt, que té molta importància, on es discutiran tots els afers del dia a dia de la transposició legislativa, on hi haurà un consell interparlamentari, on els consellers o conselleres s'asseuran amb els diputats, o millor dit, eurodiputats, per parlar de temes de caire legislatiu, i on a més tindrem un quart òrgan, que és el Consell Econòmico-Social, que també s'assentarà amb el seu homòleg europeu. No podem dir que hi ha una pèrdua de sobirania, perquè el que està passant justament és que millora en relació a la sobirania que tenim a dia d'avui, on ja ens baixa com l'aigua del cel la normativa que estem obligats a transposar. És més, no només ens baixarà com aigua del cel, sinó que tindrem capacitat, com té Liechtenstein, com ja s'ha dit, que té incidència amb el 60% de les propostes que fa, en el procés de decisió, de modelatge de la decisió, és a dir, prèviament a la redacció de la directiva o del reglament que es tirarà endavant, se'ns trucarà a la porta i se'ns demanarà la nostra opinió. Això, senyores i senyors, no és cap retrocés a nivell de sobirania, sinó al contrari, que ens millora substancialment la sobirania legislativa i, a més, amb tota probabilitat, ens millorarà la nostra situació econòmica i social. Moltes gràcies, senyor síndic, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Per Andorra endavant, senyora Montaner, teniu la paraula. Senyor síndic, gràcies.
Sabem que el tema de l'acord d'associació amb la UE és un tema sensible pel govern. Això ho sabem, ho sabem. És una cosa de vida o mort pel país. Ja m'he entès bé. El que ens sorprèn, senyor cap de govern, és de la bancada d'Andorra Endavant, és que vostès, molts de vostès, estaven presents a la conferència del senyor Benoît Lebré, de Gida, que va fer el desplaçament de Brussel·les fins aquí. Clar, i aquí hi havia un tom de preguntes, un tom on es podia intervenir. Hi havia també el vostre secretari d'Estat, el senyor Lander Riba. Doncs jo em pregunto, si tantes coses falses va dir el Benoît, coses que ja han tornat a repetir aquí, per què no ha preguntat? Per què no ha matisat? Per què no ha contestat a les bromes del Benoît? És veritat que és un humor belga, però suposo que va utilitzar el seu humor per empassar el xarop amarg de les seves conclusions a nivell de l'informe. Ningú va dir res. I el silenci diu molt. I el seu silenci diu molt. Recordo a la cambra per què hem contractat Gida. Un, per recomanacions dels parlamentaris de Mònaco. Ens van recomanar Gida. Per què? Perquè per la seva feina exigent, per la seva neutralitat i també el govern de Mònaco va reconèixer l'excel·lent feina de Gida. Doncs, tria de tots els noms el bufet Gida i el resultat de les seves conclusions, que no va dir si votava que era bo o no per Andorra, va dir el que ell veia, avantatges, inconvenients, i a algú del públic que havia preguntat què faria vostè? Faria l'acord d'associació per Andorra o no? Va dir, jo no em pronuncio. El que he fet és dir els avantatges i els inconvenients. Doncs, tria de tots els noms el bufet Gida és faltar, dic bé, faltar de respecte tant als parlamentaris de Mònaco com al govern de Mònaco. Què penseu? Que Mònaco ha canviat de rumb, que parla les negociacions en base d'un estudi on hi havia moltes coses falses? Què penseu? Que són més tontos que nosaltres? Doncs demanaríem prou a aquesta presa de pèl, prou al dogmatisme i prou a la propaganda. Pel que fa al senyor Jordana, és veritat, teniu la responsabilitat de governar, però un que governa, senyor Jordana, no pot improvisar de cap de les maneres. Un que governa, quan pren una decisió o quan doncs, implementa una acció, ha d'esperar el resultat de l'acció. Pels pisos buits, recordo aquesta cambra que es va aprovar, i amb la complicitat d'aquesta cambra, 50 euros de la taxa o de l'impost, 50 euros al metro quadrat a l'any. Que això és una mesura dissuasiva. És una mesura per posar el seu pis al mercat de lloguer, ja seguro. Perquè si aquesta persona no paga, què passa? Embargament. Embargament. Doncs veieu, doncs, respirem, fem una acció, mirem el resultat de l'acció i no podem fer tot de cop, perquè quan volem anar massa ràpid ens trenquem les dents. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora consellera. Per al grup parlamentari socialdemòcrata no hi ha intervenció. Per al grup de Concòrdia, senyor Escalé. Gràcies, senyor síndic. Es referia al conseller Jordi Jordana als efectes, possibles efectes econòmics i salarials d'una moratòria sobre la nova construcció d'urbanitzacions, la confecció de plans parcials i l'edificació d'habitatges plurifamiliars, que és el que estem plantejant des de Concòrdia, durant un termini, més a més, que és temporalment molt limitat, és un sol any. I en aquest sentit jo penso que és important manifestar que hi ha més de 150.000 metres quadrats que estan autoritzats, però encara no construïts. És a dir, en cap cas una moratòria nacional de la construcció tindria un efecte directe al mercat,
El que passaria és que les empreses de la construcció seguirien executant els projectes autoritzats, però que encara no s'han acabat de materialitzar. I, a més, afectaria solament a una part del mercat, perquè qualsevol obra de rehabilitació, qualsevol obra unifamiliar permesa en els plans d'urbanisme es podria seguir desenvolupant. Per tant, l'efecte en la construcció seria molt limitat. I no solament hi ha fonts alternatives d'activitat per a aquestes empreses, sinó que, a més, el bloqueig no afectaria tots els projectes que han estat autoritzats i fins i tot els projectes que han estat entrats per sol·licitud administrativa. Per tant, si algú ja ha sol·licitat l'autorització per construir, aquesta autorització se seguiria tramitant amb el règim anterior. Per tant, a nivell d'efectes sobre el mercat de la construcció, penso que serien molt limitats. Parla vostè, i parlava també abans el senyor Naudi, sobre l'impacte d'una reducció de la construcció al nostre país amb les persones assalariades que treballen al sector de la construcció. És, jo penso, un plantejament que és important de tenir en compte. També és important tenir en compte que un creixement molt més orgànic, mesurat, continuat, del mercat de la construcció hauria estat molt millor també a nivell migratori per Andorra, perquè hauríem pogut assegurar que menys persones entressin al nostre país els darrers anys, assegurant també doncs, una millor integració d'aquestes persones. En general, els mercats toleren molt malament els pics i les puntes. El que tolerem bé és anar absorbint de forma progressiva doncs, en aquest cas l'obra i l'obra pública, però en tot cas anar absorbint la demanda d'una forma que sigui pausada. Feia referència també vostè a la meva metàfora d'abans sobre el tercer copríncep. Evidentment, dista molt d'un copríncep la Unió Europea. El que volia manifestar, jo penso que ha quedat clar, és que la Unió Europea tindria la paraula final sobre moltes matèries, i això no es pot negar. La Unió Europea tindria la paraula final en matèria estadística, quan té a veure amb el mercat, en matèria d'energia, en matèria de seguretat social, en matèria de transport públic, en matèria de salut laboral o de medi ambient, entre moltes altres. I en aquest sentit hem de ser clars també cap a la ciutadania. Una decisió d'aquesta cambra, posterior a un vot favorable a l'acord d'associació, que vagi en contra del que hagi determinat el Parlament Europeu, amb codecisió, amb les altres institucions, en aquest cas probablement amb la Comissió Europea. Però si aquesta cambra actua prenent una decisió que és contrària a una directiva europea, el que prima és la directiva europea, perquè Andorra tindrà aquest compromís internacional. I en aquest sentit, jo penso que és a dir, parlar de cessió de sobirania és d'una gran veritat. Una altra cosa és que aquesta cessió de sobirania hi hagi un retorn tan gran per aquesta cessió de sobirania que això ens surti a compte, però aquesta és una altra consideració i en cap cas resta el fet que ens subordinem a les institucions europees. I els tractats actuals, és veritat que l'acord monetari té mecanismes similars, hem d'absorbir les directives europees, les hem d'absorbir de forma dinàmica, així ho diu l'article 8 del tractat, i a més, en cas de discrepància és el Tribunal de Justícia de la Unió Europea el que intervé. Per tant, el mecanisme és similar, la diferència és en l'amplada. La diferència és que l'acord monetari és molt estret, són regulacions financeres i bancàries, i en canvi aquest acord d'associació és molt més ample. I ens parlen sempre des del govern de quines són les alternatives. Evidentment, una alternativa és l'estatus quo, i ho ha manifestat moltes vegades en aquesta cambra la senyora Karim Montaner, però la Unió Europea es transforma, i a mesura que la Unió Europea es transforma, els mecanismes per relacionar-se amb la Unió Europea també es transformen. Fa 15-20 anys la Unió Europea concloia acords sectorials amb els estats. Res ens fa pensar que aquesta via hagi d'estar tancada també en el futur. Es va negociar una possible incorporació a l'espai econòmic europeu i Noruega va dir que no hi estava disposada. Però el no en política sempre és un no provisional. Noruega ens va dir que no estava disposada a que Andorra s'incorporés a l'espai econòmic europeu entre l'any 2012 i el 2014, abans del mandat de negociació de l'any 2015. El govern noruec també ha canviat. Evidentment que hi ha altres mecanismes que són explorables i després hi ha un raonament de fons, de fer-nos, sobre si
buscant un acord d'associació, és a dir, fins i tot donen per fet que l'únic mecanisme, l'única alternativa és l'acord d'associació, el dubte aleshores és si havíem de perseguir l'acord d'associació més ambiciós que la Unió Europea ha signat mai amb un estat tercer, i això ho diuen les mateixes autoritats europees. No podíem buscar una integració més fasificada, més progressiva amb la Unió Europea. L'acord d'associació no podia ser una mica més limitat en el seu abast. Jo penso que aquesta és una altra pregunta que és prou rellevant. Feia referència al cap de govern també a la subsidiarietat. Quan els problemes són d'àmbit nacional, té sentit també que les respostes siguin d'àmbit nacional, i demanaria al cap de govern que respongués sobre la proposició de llei que hem fet en aquesta cambra de suspensió urbanística. Entenc, per les manifestacions del president del grup parlamentari de la majoria, que el criteri de govern és més aviat desfavorable. El que li demanaré al cap de govern és si ens deixaran deliberar en comissió, és a dir, si acceptaran l'entrada a tràmit d'aquesta llei o no, o els sembla una aberració tan gran que ni podrem tenir el debat parlamentari. Parlo amb el cap de govern perquè sé que es reuneixen de forma molt habitual amb el grup parlamentari de manera setmanal o bisetmanal, però evidentment també puc extendre aquesta pregunta al president del grup parlamentari. I m'agradaria plantejar alguns dubtes sobre la política econòmica que el cap de govern va manifestar a la seva intervenció d'ahir. El cap de govern parlava de l'edifici Node, que ha d'albergar Andorra Telecom començant l'any 2025, deia que Andorra Telecom torna a casa, i en aquest sentit nosaltres el que ens plantegem és si és la casa més adequada, és si una empresa tecnològica s'ha d'ubicar a la principal artèria comercial del nostre país i no en un indret en el qual altres empreses econòmiques, altres empreses tecnològiques es puguin instal·lar també en un parc tecnològic. El govern parlava durant la legislatura i el mandat passat sobre la necessitat d'un parc tecnològic nacional, i nosaltres estaríem d'acord amb aquesta mesura. Però també pensem que no té cap sentit que Andorra Telecom estigui desvinculada de les altres possibles empreses que tenen un objecte similar i que es troben en una artèria comercial. Segur que es pot donar un millor ús a aquests espais i, a més a més, substituint a una plaça pública o a part d'una plaça pública que esponjava la densitat urbanística de l'Avinguda Meritxell. M'agradaria demanar-li al cap de govern quina és la seva política de retenció del talent i de promoció del talent, perquè hi va fer referència al seu discurs, però de forma molt genèrica, i no n'hem tingut fins ara. Andorra està perdent els seus joves, està perdent el personal altament qualificat, i ho fa moltes vegades desconeixent del tot les persones andorranes que viuen fora del nostre país i que podrien contribuir també al creixement econòmic andorrà, incorporant-se a la vida econòmica andorrana, residint al nostre país. Per tant, senyor cap de govern, quina és l'estratègia per a la captació del talent andorrà, a la que vostè feia menció? I després, quins són els terminis per a l'Agència Tributària Única? Perquè portem parlant de l'Agència Tributària Única des de l'any 1987. Ho sé perquè, preparant el discurs, vaig estar llegint discursos de... en aquest cas el discurs d'investidura del senyor Òscar Ribas, on ja hi havia algunes mencions, fins i tot anteriors a l'any 87. Per tant, quins són els terminis que es planteja el govern i el Ministeri de Finances per gaudir d'una agència tributària única que rebaixi les necessitats de personal dels nostres comuns? Veig que se m'exhaureix el temps, ho deixo aquí i continuem el debat més tard. Gràcies, senyor Sindic. Gràcies, senyor Escalé. Per al grup parlamentari demòcrata, senyor Jordana, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Aviam, senyor Pintos, em diu de revisar, que ja entès la situació, que revisem... No hi ha problema en revisar la llei de competència, les lleis que convinguin. Jo ho deia amb el sentit que avui, que ens trobeu en debat, doncs que parlem d'aquesta orientació, doncs ja posar el foc d'aquest debat amb què s'ha de fer això com si fos una cosa urgent, és això que el que no veia clar. Vull dir, però bé, si s'ha de revisar i reflexionar, doncs de tantes coses reflexionem i parlem, que bé, doncs que per això estem aquí, no? Ja ens hi trobarem.
Celebro que tant el cap de govern com la senyora Casals hagin aclarit el tema d'aquestes transferències. Senyora Montaner, jo crec que no hi ha improvisació amb el tema dels pisos buits, que vostè diu que s'havia d'esperar. Jo crec que no, perquè, d'una part, tal com va explicar ahir el cap de govern, aquesta cessió de l'ús no serà una qüestió indiscriminada i de fet de qualsevol manera, hi haurà unes garanties i, en tot cas, serà l'últim estadi, l'última ràtio que hi va dir el CAP, que en el cas que els passos precedents no aconsegueixin posar aquests pisos buits, que estiguin realment buits, com hem dit, que no hi vinguin, que llavors s'agafi aquest ús per posar-los a mercat. I tinc que dir-li que, escolti, per més que hi hagi 50 euros o 500 euros, el fet que una persona no pagui aquesta taxa i després s'embargui, clar, però és que l'embargament per si mateix és un embargament, és una immobilització, és una càrrega que té aquell immoble que no es pot vendre, però és que l'embargament per si mateix no genera l'ús. No genera l'ús a favor de la persona, no generaria l'ús a favor del govern, que és la veritable raó per la qual es vol que es posin l'ús a lloguer. L'embargament no seria suficient. A part, també li dic que l'embargament de pisos d'aquests immobles per impagament de taxes, segons hem comentat ara aquí amb la meva companya, la senyora Martisilla, també seria discutible. Però en qualsevol cas no és aquest el motiu, és l'altre. Un embargament és un embargament. No té l'efecte immediat que l'ús es destini, es transfereixi d'una persona a l'altra. Que és això el que interessa per aquest motiu d'haver de pal·liar el problema de l'habitatge. El senyor Escalé, vostè més temes que els intentaré reduir a tres. Aviam, en primer lloc, el tema de la moratòria presa en consideració als efectes. Aviam, si vostè em diu que els efectes són limitats, llavors voldrà dir que la moratòria tampoc no té massa efectes. Vull dir que és clar, vull dir, no... En fi, en tot cas, pensem el mateix, que aquests efectes, que de totes maneres la moratòria en tindria, doncs es produirien i per un temps, com vostè diu, en d'un any, doncs seria negatiu ara aquesta mesura. Si era tan necessària, doncs jo també li recordo que hi ha que els comuns, que dic coneixen el seu territori, cada un d'ells, doncs hi ha comuns que ja han pres aquestes mesures i n'hi ha que les van prendre fa anys. Concretament, el comú de Canillo, perquè tocava, perquè van fer la revisió del POP quan tocava, sí, als 6 anys. Però, en canvi, el comú d'Ordino, que va ser una decisió legítima del comú, doncs, si vostè mira l'exposició de motius i la memòria del POP, doncs van considerar que, degut a l'increment excessiu que hi havia a Ordino, es demanava una revisió excepcional del POP que el govern els va concedir i van acordar una suspensió, amb la qual... Bé, jo crec que ja hi ha mecanismes i que també els comuns, com hem dit, que tenen moltes competències en aquest cas, doncs ho podrien fer o haguessin pogut fer o ho podrien fer amb la mesura que es caiguin d'acord amb aquest criteri que vostè diu ara que s'ha d'implantar aquí amb caràcter general i immediatament aquesta moratòria. Per tant, jo tinc les meves reserves. Ara em demana, la prendrem en consideració? Doncs miri... No ho sé, jo soc el president del grup parlamentari, però no soc el grup parlamentari. El grup parlamentari és tot reunit aquí i ara per parlar-ne i debatre aquest tema, doncs per més que avui dia els mitjans digitals funcionin i els whatsapps també, doncs jo crec que és una mica difícil. A més, aquestes coses s'han de parlar també en reunió convenientment. És a dir, que jo ja li mostro les meves reserves, ja li dic clarament i no el vull enganyar. Ara bé, és el grup parlamentari que ha de prendre definitivament la decisió. M'he descuidat abans dels residents passius, que vostè ja ha fet molta insistència. M'afegeixo aquí el discurs que ha fet la senyora Montaner i també el senyor Naudí, amb el sentit de dir que no es pot estigmatitzar o crear un mal efecte sobre aquestes persones que realment donen vida al país. Jo crec que són
que són uns residents beneficiosos, com dic. Perquè llavors la seva resposta quina és? No els volem. Diguem que no en volem més, que no vinguin. Jo crec que no. I aquí ja m'agradaria fer una reflexió més de caràcter general que no va focalitzat ben bé per Concòrdia en aquest cas, sinó en caràcter general, i és en relació al tema del turisme. Perquè ens trobem ara que, clar, ahir sentia a la televisió a Espanya que el turisme massificat, doncs, que també és un problema, que és veritat, a vegades per moltes ciutats. Un altre dia surt algú, és que els youtubers també malament, perquè dones mala imatge, d'aquí a Andorra també, doncs, no volem massificació, volem quantitat, no volem quantitat ni no volem qualitat. Llavors els residents passius tampoc, clar, llavors jo crec que aquest discurs també l'hem de controlar, i no, ja li dic, no ho dic concretament per vostè, ho dic com a reflexió general, perquè, a més, sí que és cert que el turisme, estarem tots d'acord, és que és una font de mitjà i de vida per Andorra, de progrés i de creació de riquesa. Llavors, a més, una cosa és que el vulguem millorar, reorientar, etcètera, etcètera, però tampoc no fem discursos que a vegades en lloc de mantenir-lo i millorar-lo, el que acabarem fent és que no el tinguem i llavors potser ens n'arrepentirem. Però ja li dic, no és, aquesta reflexió no és ben bé pel que diu vostè, però sí que enllaça una mica amb aquest sentiment, ara que hi ha una mica generalitzat de caire bueno, contra tot, contra els youtubers, contra aquí, doncs jo crec que això també s'ha de matisar. En relació a la Unió Europea, clar, el seu discurs, doncs jo acabo pensant, si tant perdem sobirania, si tant hem demanat nosaltres sobre nosaltres sense que ningú ens influeixi, si tant hem de ser independents amb el sentit més pur, què fem? Tanquem les portes i retornem a l'Andorra dels anys 60? Clar, perquè avui dia jo crec que per molta, i ho ha dit també el senyor Naudí molt bé, ha fet una exposició molt, que en aquest moment, doncs aquesta sobirania plena, absoluta, etcètera, etcètera, doncs és pràcticament inviable, a no ser que et tanquis la teva casa i no vulguis relacions amb ningú. I això crec que és impossible. Crec que és realment impossible en qualsevol àmbit de la nostra societat, ni el financer, que necessitem un sistema bancari, financer, assegurances, uns sectors potents, reconeguts i que tinguin fiabilitat a nivell internacional, amb la qual cosa s'ha de complir la normativa, les normatives internacionals, perquè és que si no tampoc, no, és que no ens voldran ni veure, com havia passat alguna vegada també i en certs moments que sortosament es van superar. I vostè diu, home, això seria acceptable sempre que hi hagués un retorn, però és que justament el retorn és que el país que puguem continuar visquent amb benestar, amb el major benestar possible, amb riquesa, amb que el país continuï funcionant, amb que pugui venir turisme i inversors, això sí, amb aquells sectors que ens interessen de manera controlada, etc. D'acord? Però que puguin fer transferències i moure diners des d'Andorra cap a Europa o cap al món o a l'inrevés, sense que aquí a Andorra estiguem etiquetats com un país no sé com, doncs això, aquest és, jo crec que és el retorn. Aquest és el retorn, que siguem un país reconegut, homologat, i que puguem continuar fent la nostra activitat en tots els àmbits que nosaltres decidim com cal, però també que sigui atractiva pels estrangers que han de venir per un motiu o altre, turístic, a residir, el que sigui. Jo crec que aquest és el retorn justament d'aquest acord de l'Associació Europea. Perquè ja dic, altrament seria, com a vegades penso que vostè diu, doncs tancar-nos i tornar a una situació que jo crec que ara és inviable. Res més. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Senyor cap de govern. Sí, gràcies, senyor síndic. Si m'ho permet, doncs intervindré ara no sé, no és l'escó, no? Es pot dir l'escó igualment, encara que no sigui conseller general, des de la bancada, exacte. Perquè vull fer-ho breument, si m'ho permeten, només per respondre particularment al senyor Escalé, perquè no para d'interpel·lar-me, això sembla una sessió de control al govern, no un debat d'orientació política, no? Però en tot cas sí que m'agradaria fer algunes puntualitzacions al que ha dit la senyora Montaner.
Miri, jo crec, senyora Montaner, que sense voler ser presumptuós, però no crec que sigui el rol d'un cap de govern o d'un secretari d'Estat, que crec que vam tenir la deferència d'assistir en aquest acte perquè vostè ens ho va demanar i que segur que vam aprendre coses d'aquesta presentació del senyor Lebré. Crec que el meu rol no és fer preguntes al terme d'aquest acte. No crec que el senyor Atal o el senyor Pedro Sánchez se'n vagin a la presentació d'anàlisis jurídiques i es dediquin al final d'aquestes presentacions doncs, a fer preguntes. A més, vostè ha d'entendre que allò va ser una presentació molt genèrica, que després es va fer a mans el contingut de l'anàlisi jurídica i que, evidentment, molts dubtes o moltes incorreccions s'han posat de manifest en llegir el contingut concret d'aquesta anàlisi jurídica. No? Jo crec que no li ha faltat el respecte en cap moment ni al senyor Lebré ni al senyor Gido, simplement doncs, discrepo del contingut de moltes de les coses que diuen i això no és falta de respecte. Parlant de falta de respecte, crec que l'humor belga, com vostè ho ha dit d'una manera molt, diguem, subtil en la seva intervenció quan es va adreçar doncs, a alguns membres del govern particularment sí que es podrien titllar en segons quins països de falta de respecte, però Andorra doncs, ens ho prenem amb un cert humor andorrà. Tot això, no? Vostè ha dit que li van recomanar als parlamentaris de Mònaco aquest bufet d'advocats, no? Bé, ja està tot dit, senyora Montaner. Tothom sap qui són els parlamentaris de Mònaco, un únic grup parlamentari, tot el Parlament composat per un únic grup parlamentari i tothom sap doncs, de quina extracció social i quines són les ocupacions professionals d'aquests parlamentaris i, per tant, quines implicacions tenia per ells l'acord d'associació, no sé si pel conjunt del país. Per tant, gràcies per haver-nos aclarit aquest extrem. Senyor Escalé, intentaré respondre-li al que vostè em demana, però primer, permeti'm que li digui, i també li dic amb absolut respecte, el sento i és que em tremolen una mica les cames, perquè em dóna la sensació que el veig fent experiments. Sap el que li vull dir? Amb una proveta, amb un vas de precipitats, no? I vostè es pensa que governar un país o que fer propostes en clau d'oposició és anar fent experiments, no? És a dir, ara de cop proposem una moratòria sobre la construcció perquè avui havíem de tenir la iniciativa de les propostes, no? I sobretot que el cap de govern no en tingués d'iniciativa. Després, quan li diem, vostè ha calculat l'impacte, ens diu, bueno, de fet, tindrà molt poc efecte perquè ja hi ha molts projectes autoritzats. Escolta, si té molt poc efecte, llavors per què ho proposa? Perquè hi hagi el titular, no? Perquè si no ha de tenir efecte, per què proposa aquesta moratòria, no? Després també ens diu que haguéssim pogut pactar una integració més fasificada, més progressiva a la Unió Europea, que és veritat que fa 10 anys que no es negocien acords sectorials, però qui sap, potser en el futur, d'aquí 10, 15, 20, 30, 40, 50, 100 anys, potser llavors tornarem a posar a la taula els acords sectorials, mentrestant què farem? M'entén? És a dir, tot això és molt bonic, però tot això analitzat des de la taula, diguem, d'una aula, no?, universitària o des d'un laboratori de física i química, li accepto, no? Quan això s'aterra, no?, a la realitat d'un país i a la vida quotidiana dels ciutadans i de les ciutadanes, crec que cal ser una mica més curós i a vegades governar vol dir prendre decisions que no són perfectes però que són les que s'han de prendre en un context determinat i en el moment present i actual. No? I en el moment present hem de decidir si volem una aproximació a Europa sota la forma d'un acord d'associació o si volem l'alternativa que suposa llançar el missatge que som un estat tercer, amb les conseqüències que això pot suposar. No podem dir, igual d'aquí 15 anys podrem signar un acord sectorial i per tant diem que no i fem creure que durant aquests 15 anys, qui dia passa any empeny, ja anirem aguantant amb els acords sectorials que tenim. No, no ho podem dir. A banda d'això, com li deia, no? No només em sembla tot plegat bastant experimental, el que vostè proposa, sinó que em sembla bastant contradictori i improvisat. No? Com li deia abans, no? Moratòria sí, nacional, però sóc un defensor del principi de subsidiarietat. Moratòria sí, perquè som els més valents, però després reconeixem doncs, que no tindrà cap mena d'efecte, per tant, doncs, reconeixem implícitament també doncs, que aquesta moratòria només la fem per tenir el protagonisme oportú durant aquest debat d'orientació política. Vostès ens acusen d'efecte crida i d'improvisació i, en canvi, no els preocupa
improvisar anant desgranant proposicions de llei una diferent cada setmana i anar fent l'efecte crida que també suposa l'anunci que vostè ha fet, tot i que potser no hi haurà efecte crida, perquè com que vostè ha reconegut que no tindrà absolutament cap tipus d'efecte, doncs tampoc hi haurà efecte crida. No? I, per tant, jo crec que avui ha deixat passar una ocasió de presentar un projecte de govern alternatiu que sigui sòlid, que sigui coherent i que no sigui fruit doncs, de l'experimentació. En tot cas, aquesta és la meva opinió i així li trasllado des del màxim respecte. Permeti'm també que li respongui algunes de les manifestacions que vostè ha fet sobre l'acord d'associació. Vostè vol donar aquesta sensació, no? Perquè suposo que també ha de fer la part de les coses, no? Dins de la seva formació política, de que al final no han pres cap decisió, que vostè vol o és l'únic garant de que realment analitzaran aquest projecte de futur amb la màxima objectivitat, va dient alguna cosa positiva i 40 de negatives. Diu que haurem de fer una sessió molt important de sobirania, però que, bueno, això hem d'analitzar doncs, si té una compensació adequada des de la perspectiva de les oportunitats, i després diu, bueno, però això avui no toca. Escolti, no? Si parlem de la Unió Europea, parlem de tot, no? Dels desavantatges i dels avantatges, de les dificultats que pot suposar i de les oportunitats que pot suposar. Si no, és que vostè està fent una aproximació a aquest debat que és sesgada, no? Que és incorrecta, que és parcial, no? I després també diu incorreccions, no? Com que tenim mecanismes o tindrem mecanismes similars als que ja tenim amb l'acord monetari o amb l'acord duaner, però que en el cas de l'acord monetari o de l'acord duaner són molt, molt parcials i molt sectorials, no? Escolti, l'acord duaner i l'acord monetari ja suposen la necessitat d'implementar una part molt substancial del cabal comunitari. I els mecanismes són molt diferents. I això també ho hem d'explicar i ho hem de reconèixer, perquè de la mateixa manera que amb l'acord monetari o amb l'acord duaner, nosaltres aquest llistat de normes que formen el cabal comunitari en aquestes matèries les hem d'implementar sense tenir res a dir i en el termini que estableixen les institucions europees, en el cas de l'acord monetari, pel que fa a aquestes matèries que es refondran en el contingut de l'acord d'associació i totes aquelles altres matèries que en formin part, tenim capacitat d'incidència en la producció de la norma. I això és un increment de sobirania. Per tant, no compari en lo dolent una cosa amb l'altra i no deixi de comparar en lo bo una cosa amb l'altra. Miri, el tema de l'edifici Node, què vol que li digui? Podem dir el que vulgui, però aquell terreny és propietat d'Andorra Telecom i fins a prova del contrari, Andorra Telecom és una societat pública diferent del govern d'Andorra, per bé que estigui participada doncs, majoritàriament o unànimement pel govern d'Andorra. Per tant, dir que ara aquell terreny es destina a una altra finalitat i el destinem, per exemple, doncs, a íntegrament doncs, a espais públics, em sembla doncs, que també és una decisió que no fa honor, diguem, a allò que és el propi dret de propietat d'Andorra Telecom. No? A més, i reitero una mica el que deia abans respecte de les mesures que fan part del projecte de llei de creixement sostenible, nosaltres ens vam presentar a les eleccions amb una proposta molt clara que deia doncs, que retornaria Andorra Telecom a la seva ubicació original i, per tant, doncs, nosaltres el que estem fent és acomplir el contingut d'un programa que va, diguem, gaudir o que va obtenir la confiança majoritària dels ciutadans i de les ciutadanes. Que aquest edifici volem que sigui exclusivament destinat a dependències d'Andorra Telecom i creiem doncs, que no pot generar altres sinergies? Evidentment que no, i ja ho vaig dir ahir. Aquest edifici deixarà molt espai públic, molt més del que deixaven els edificis anteriors i, a més, doncs, s'utilitzarà per ubicar-hi altres dependències en l'àmbit de la innovació, en l'àmbit de la digitalització, en l'àmbit de les noves tecnologies per crear precisament aquestes sinergies. I, a més, també es destinarà una part substancial d'aquest edifici a un espai cultural, per tant, un espai que quedi degudament imbricat en aquest teixit comercial i que també suposi un atractiu pels nostres turistes i al mateix temps també un lloc d'atractiu pels nostres estudiants i pels nostres residents en general. També m'ha demanat quina era la política de retenció del talent al nostre país. Miri, sap quina és la millor política de retenció del talent que podem fer? Diversificar la nostra economia en clau d'innovació, en clau de valor afegit i en clau de sostenibilitat. I crear nous sectors econòmics, crear nou teixit empresarial, nou sector productiu,
que doni sortides professionals dignes i adequades a molts dels nostres estudiants, cada vegada més formats, més especialitzats, que ara, per manca d'això, perquè no tenim l'instrument ni l'equivalència normativa que suposa l'acord d'associació, se n'han d'anar a treballar o a estudiar a Suïssa, a Finlàndia, a Alemanya, al Regne Unit, al Regne Unit ja no, a Bèlgica o als Països Baixos. Aquesta és la millor resposta que podem proporcionar als nostres joves si volem retenir aquest talent. I pel que fa a l'Agència Tributària Única, que era la tercera pregunta o interpel·lació que vostè em feia, jo no sé si ens hem de remuntar als discursos del senyor Òscar Ribas. Jo crec doncs, que aquest mandat legal només hi és des de la llei de bases de l'ordenament tributari, però té raó, portem masses anys sense complir-lo. Per tant, doncs, nosaltres ens esforçarem per fer-ho, però també doncs, vostès tenen molta capacitat d'incidència en alguns dels comuns que governen per esperonar-los a que també col·laborin i ajudin per tal doncs, que aquesta institució sigui una realitat, i celebro que per vostès també sigui un aspecte positiu que es pugui crear aquesta Agència Tributària Única. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor cap de govern. Obrim el quart torn amb temps de 5 minuts. Té 2 minuts, senyor Pindo, si el vol parlar. Per Ciutadans Compromesos, per Andorra Endavant, senyora Montaner. Gràcies, senyor síndic, que serà la meva última intervenció i contestaré al senyor Jordana. Només una petita precisió pel tema de la taxa de l'impost de 50 euros al metro quadrat a l'any. Nosaltres estem convençuts que aquesta mesura ja és molt dissuasiva per tenir el pis tancat. Per què? Perquè, clar, per un pis de 100 metres quadrats, 5.000 euros a l'any, més les despeses de comunitat, etc., si la persona no paga, clar, hi ha un risc d'embargament i després subhasta. Estem d'acord. Ara bé, seria molt interessant a nivell legislatiu estudiar, i en parlàvem justament amb el senyor Jordi Casadevall, a nivell legislatiu canviar la normativa per donar preferència a les nostres entitats públiques per tal de tenir dret preferent de les subhastes. A partir del moment que hi ha un ús públic definit, etc. Doncs, podríem desenvolupar la qüestió, treballar la qüestió i bueno, a nosaltres, per exemple, ens sembla una bona cosa quan és d'ús públic, únicament en el tema de subhastes. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora Montaner, socialdemòcrata, per Concòrdia. Senyor Escalé. Sí, gràcies, senyor síndic. Començo reprenent les darreres coses que ha dit el conseller Jordana. Respecte a l'urbanisme, nosaltres pensem que cal una intervenció que és urgent. Estan molt preocupats per al territori, ho diuen la majoria de les seves intervencions, i en canvi no hi ha actuacions en política de preservació del territori. No n'hi ha hagut pràcticament ni una sola en el que portem de mandat. Nosaltres creiem que una moratòria nacional sobre la construcció i sobre certes tipologies de construcció evitaria l'impacte més gran de la construcció desmesurada del nostre país, i al mateix temps permetria que les empreses constructores seguissin operant dins del mercat. Jo penso que és molt important evitar d'exagerar. El turisme, evidentment, és necessari per al nostre país. El que necessitem és transitar a poc a poc cap a un turisme de més qualitat, però això s'ha de veure reflectit en les prioritats del govern, que quan el govern, i fins i tot els comuns també, és a dir, quan les institucions públiques intervinguin, sigui privilegiant aquells projectes que porten aquest turisme de major qualitat. Ens interessen els inversors que vinguin al nostre país i que contribueixin en sectors d'alt valor afegit, i després tornar al passat, evidentment, no solament és impossible, sinó que seria, jo penso, molt inadequat, seria un disbarat. Hem de mirar cap al futur. I la Unió Europea, evidentment, i l'acord d'associació és important quan un mira cap al futur. Parlava el senyor Espot de la nostra incidència addicional en la conformació de la norma europea. Jo penso que aquí és molt important ser clars. Qui decidirà són les institucions europees. Si les institucions europees decideixen no escoltar Andorra, Andorra haurà d'adaptar igualment la seva legislació a la legislació europea. No és ni una pregunta, senyor Espot, perquè està definit clarament així el tractat. Es referia vostè a l'edifici Node i a les polítiques d'Andorra Telecom, i deia que Andorra Telecom és independent, però em permetrà que li recordi que la presidència d'Andorra Telecom l'ostenta vostè mateix,
i que el govern té un pes molt rellevant dins del Consell d'Administració d'Andorra Telecom i que, per tant, les decisions d'Andorra Telecom i les perspectives del govern també estan lligades i que jo li demani a vostè si és un indret, si una artèria comercial, la principal del país, és l'indret adequat on ubicar una empresa tecnològica, jo penso que és una pregunta que és del tot lícita. Li demanava per l'estratègia de retenció del talent i em responia amb la Unió Europea, amb que l'acord d'associació és la resposta. Però fora de la nostra relació amb la Unió Europea podem fer moltes coses per detectar millor el talent andorrà fora de les nostres fronteres, per donar incentius a que aquest talent torni al país, amb ajudes, per exemple, addicionals als projectes emprenedors. I el continuaré interpel·lant ara parlant sobre política educativa. Parlava en la seva reflexió inicial ahir sobre les tauletes i en aquest sentit m'agradaria agafar una abstracció una mica major per parlar sobre el PREMSEA i l'escola andorrana i parlar-ne en clau de futur, a més, perquè estem molt preocupats per als resultats a l'escola andorrana específicament. Jo soc exalumne de l'escola andorrana, la meva filla anirà a l'escola andorrana, però fins i tot així estem molt preocupats per als resultats acadèmics, més enllà de l'ús de les tauletes. L'ús de les tauletes s'ha de reconsiderar, però s'ha de reconsiderar també el model pedagògic, s'ha de reconsiderar quina és la independència dels centres educatius, s'ha de reconsiderar que es concentrin els mestres i els professors amb més experiència en els mateixos centres, que els alumnes que venen de famílies més desafavorides també es concentrin tots en els mateixos centres i cal una planificació educativa global que doni resposta a aquestes problemàtiques i m'agradaria demanar-li al senyor Espot si tenen previst intervenir, si hi ha en procés de confecció una estratègia per intentar redreçar aquesta situació urgent. Igualment, m'agradaria demanar al senyor Espot quins són els terminis o quin és el marc temporal per als concursos per a interins. Hi ha interins que fa també l'escola, hi ha interins que fa més de 20 anys que estan fent de docents a les nostres escoles. És evident que això representa un problema. L'interinatge és necessari, però l'interinatge ha de ser durant un temps. És a dir, quan la necessitat esdevé permanent, l'interinatge no és la posició que és administrativament necessària. I finalment, un últim insistiment en política educativa, en aquest cas universitària, i el que m'agradaria demanar-li al senyor cap de govern és per als estudiants presencials i les residències de les que parlava també el seu discurs. Deia que serien necessàries residències a Sant Julià de Lòria per albergar els estudiants que arriben al nostre país i que venen doncs, captades per aquestes empreses privades. Quants estudiants estan estudiant en una universitat privada, per tant una empresa privada del nostre país, i ho estan fent de forma presencial, senyor Espot, perquè diria que la xifra és zero, diria que tots els estudis de les empreses que s'han instal·lat al nostre país per fer-hi estudis, almenys en el nivell universitari, són de caràcter remot. Si em pogués contestar aquests tres aspectes, que són de visió de futur del seu govern, li estaria agraït. Gràcies, senyor síndic. Senyor Jordana. Gràcies, senyor síndic. Sí, seré molt breu. Només a la senyora Montaner per dir-li que bé aquesta proposta que fa d'aquest dret preferent o aquest dret de tanteig de l'administració, doncs home, tampoc es m'agafa una mica en fred ara, però en fi, no es veu malament i es podria parlar i mirar. Ja existeix a sobre, però bueno, podem modular, de dir que no. Per això que em sonava que no el veia bé perquè ja existeix. És a dir que en aquest sentit no hi ha problema. I amb el senyor Escalé, que em diu que estem preocupats però no fem res, en definitiva ha vingut a dir, però doncs nosaltres pensem que no és cert. Estem preocupats, bueno, preocupats, aviam, és més que preocupats, ja ho he dit aquest matí, veiem que amb aquest tema del creixement urbanístic s'han de prendre mesures, s'ha d'analitzar la llei, s'han de mirar els estudis d'impacte, hem de començar a tractar totes aquestes qüestions a la comissió que ja ho hem començat a fer i aprofunditzarem en aquest temps. Ara bé, prendre una mesura ara, com diu, doncs pensem que sí que pot tenir efectes
més perjudicials dels que volem evitar, i en tot cas, com el Comú de la Massana, que recentment el 24-4-24, és a dir, fa prop de dos mesos, ja va prendre una decisió, com han pres altres comuns, de suspensió de llicències amb l'amplitud que han considerat convenient, i per tant veiem que si és tan necessari, com sembla que vostè diu, els comuns que tenen competències en aquest sector i, com jo he dit abans també, coneixen la realitat de la parròquia, doncs també ho poden fer sense necessitat que ara ho tinguem de fer nosaltres, provocant uns efectes desconeguts que potser serien més perjudicials per l'economia i pel país. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Senyor cap de govern, vol tornar a intervenir? Sí, gràcies, senyor síndic. No volia tornar a intervenir, però com que m'interpel·la constantment i sobre temàtiques diverses i sobrevingudes el senyor Escalé, jo entenc que és el seu primer debat d'orientació política, però crec que no es ben bé el format d'un debat d'orientació política. No estem en una sessió de preguntes al govern, senyor Escalé. Dit això, intentaré respondre-li breument de la millor manera possible. Miri, vostè ha dit que no fèiem absolutament res per protegir el territori. No sé, treballar per últim aquest any la declaració del país com el primer país declarat íntegrament reserva de la biosfera o treballar de manera molt decidida perquè com a mínim un 30% del nostre territori sigui declarat reserva natural o treballar com ho ha fet el ministre Casal per declarar tota una sèrie d'espècies protegides i protegir-les, efectivament, o treballar en el reglament que estableix un sistema de compensació pels danys i perjudicis per determinades altres espècies animals, crec que no es pot titllar de no haver fet absolutament res per la protecció del nostre patrimoni natural. En canvi, vostè el que ens proposa és una moratòria nacional que, com ja ens ha dit, no tindrà absolutament cap tipus d'efecte. Per tant, entre una cosa i l'altra jo em quedo amb les propostes del govern. Edifici Node, evidentment que sóc el president del Consell d'Administració i evidentment que el que diu el govern té una incidència notable en les decisions d'Andorra Telecom. Per aquest motiu li he dit que reivindicàvem aquesta mesura i que creiem que era una bona mesura i era el que s'havia de fer i era el que ens havíem compromès amb els nostres electors i electores tot just fa un any. Això no vol dir que no vulguem aprofitar aquell espai per donar-hi altres usos i altres finalitats que són perfectament compatibles amb tindre unes dependències d'Andorra Telecom on no haguem de pagar lloguer i on no estiguin en condicions deplorables com estan ara en un edifici de lloguer des de fa diversos anys a la mateixa Avinguda Meritxell, per tant també en plena artèria comercial. Unió Europea, crec que ja el debat ha quedat una mica esgotat, no? Això que l'última paraula la tindran les institucions europees. Miri, sap què passa? Que si diem no a l'acord d'associació i si decidim ser un estat tercer, molt sovint la Unió Europea també tindrà l'última paraula sobre moltes decisions que ens afectaran substancialment. Abans li he parlat del reglament Entry-Exit System. Si aquest reglament s'acaba aplicant en tots els seus termes i nosaltres no sent un país membre de l'espai Schengen, li puc garantir que sense acord d'associació tindrà una incidència molt notable. I les conseqüències de l'última paraula de la Unió Europea en un país que està enclavat al mig de la Unió Europea hi seran amb o sense acord d'associació. Tant per tant, extraiem-ne beneficis i oportunitats i entrem en un sistema on com a mínim tinguem capacitat d'incidència en la producció de les normes. És veritat que hem parlat poc d'educació, en vaig parlar ahir, avui n'hem parlat poc. També és veritat, i vostè ho sap, que el ministre d'Educació ha demanat una compareixença i crec que totes aquestes preguntes oportunes que vostè formula seria més convenient perquè estarem tots més frescos, perquè diguem no estarem cansats al terme d'un debat llarg i perquè ell té un coneixement molt més aprofundit de la matèria, crec que és molt millor que els hi pugui traslladar durant aquesta sessió o aquesta compareixença pública que es farà dilluns que ve. Dit això, sí que m'agradaria fer una reflexió al tomb d'aquesta qüestió. Crec que el millor favor que li podem fer a aquesta escola que vostè tant estima, que no en tinc cap dubte i que nosaltres també estimem, tot i que jo no vaig tenir l'oportunitat ni la sort de cursar els meus estudis a l'escola andorrana perquè sóc una mica més gran que vostè, crec que és extreure del debat públic segons quins anàlisis o segons quines manifestacions. Perquè a vegades, volent ajudar l'escola andorrana, el que fem és traient-li credibilitat. I crec que a vegades, volent fer un exercici de transparència excessiva, el que estem fent és posant el focus en determinats centres educatius que fan molt bé la seva feina i que a vegades no tenen
els mateixos resultats per factors exògens o externs que no tenen res a veure ni amb la qualitat dels seus docents ni amb la composició del seu alumnat. Per tant, evidentment, se n'ha de parlar, n'hem de debatre, n'hem de discutir, però siguem molt prudents i crec que el tarannà que aquesta cambra i tots els grups parlamentaris han anat adoptant en aquesta matèria durant els darrers anys és el bon tarannà per encarar realment la prosperitat futura del nostre sistema educatiu i particularment de la nostra escola pròpia, que tant estimem tots, que és l'escola andorrana. No? En matèria universitària no he entès ben bé el que em demanava, si és, però crec doncs, que si li sembla bé ho deixem aquí i el propi ministre Baró doncs, li podrà respondre més concretament a aquesta pregunta que vostè em feia, llevat que tingui altres preguntes que evidentment doncs, també li respondré. Gràcies, senyor Cint. Gràcies, senyor cap de govern. Obrim el cinquè torn d'intervencions per torns de 2 minuts. Senyor Pintos, vol intervenir? Ciutadans Compromesos, vol intervenir? Andorra Endavant? Socialdemòcrata? Concòrdia? Té 2 minuts. Gràcies, senyor síndic. No sé qui interpel·la aquí, senyor cap de govern, però en tot cas m'alegra que puguem tenir un intercanvi franc sobre aspectes importants per al país i a més que sí, mirant cap al futur. Es refereix a la protecció del 30% del territori nacional en un parc natural. M'agradaria saber com arriben o com han arribat en aquest 30% de protecció. M'agradaria també recordar que vostè està parlant de propostes o de projectes però no de polítiques implementades o de lleis que estiguin en vigor. Torna a ser deshidrata, tornen a ser consideracions del govern a futur, és treball que està en curs, però la veritat és que el territori, el nostre país, a dia d'avui està desprotegit, senyor Espot. Nosaltres el que volem és aturar la part que més mal fa a la planificació urbanística, els plans parcials, les noves urbanitzacions i els grans edificis plurifamiliars. És una reforma que té un impacte molt important a futur, que no afecta particularment les empreses constructores present i que, en canvi, ens dona una gran oportunitat per fer una reflexió de fons sobre quin volem que sigui el nostre sistema urbanístic. I respecte a la Unió Europea, tinc la sensació que quan comencem a intercanviar arguments, sempre acabem, o sempre acaba vostè, exhortant a la por. A la por. I fins ara hem sabut respondre a tots els reptes que hem tingut amb la Unió Europea i no teníem l'acord d'associació. No s'acaba el món sense l'acord d'associació, evidentment tampoc s'acabarà el món ni ens quedarem nosaltres sense alternatives si l'acord d'associació acaba prosperant. I m'agradaria demanar-li sobre altres aspectes del seu discurs i específicament en aquest cas política de transport. Vostè feia referència a l'heliport de la Cauvella, parlava de zona antropitzada, quan en realitat és un bosc, és la zona en la qual s'està instal·lant l'heliport és una zona boscosa, arbòria, i és cert que hi ha a prop les pistes d'esquí, que han estat antropitzades, clarament, però en tot cas hi ha un impacte natural notable. Referia a 3.700 vols de caràcter anual, que tenen un impacte sonor a les valls de Sispony, d'Escàs, que tindran un impacte també sobre el poble de Pal. I en aquest sentit, m'agradaria saber si més enllà dels estudis d'impacte ambiental que es van fer al seu dia, a l'hora d'autoritzar el projecte, com a part del procés d'adjudicació dels projectes, si es va tenir, és a dir, si s'està també tenint en compte des del govern aquests impactes i mesures per mitigar aquests impactes en la pràctica de les operacions de l'heliport. També parlava del transport segregat, deia que el seu govern faria una aposta per al transport segregat, però novament és una aposta ambigua i genèrica. A què refereix, senyor Espot, amb el transport segregat? Perquè han fet molts estudis, jo recordo els estudis que van encomanar durant el seu mandat passat, capitanejats pel senyor Jordi Gallardo, i recordo que alguns, gràcies senyor síndic, que alguns d'aquests estudis estudiaven el transport per cable, altres sistemes, el bus express, que si té un carril reservat també és transport segregat, o el tram com a sistema de transport. I m'agradaria saber quin és el projecte concret del govern sobre el transport segregat. Quan el cap de govern es refereix a transport segregat, a què s'està referint exactament? Gràcies.
Els recordo, senyors consellers, que no és una sessió de preguntes i, per tant, les respostes al govern s'haurien de formular per escrit justament per la setmana que ve, que tenim una sessió. En tot cas, òbviament, deixaré que s'interpel·lin, però el debat s'ha d'anar acabant i, per tant, vostè i igualment el govern han d'interpel·lar-se sobre l'orientació, però les preguntes potser serien molt millor les preguntes concretes de matèria que les féssim per escrit la setmana que ve. Tot això, senyor Jordana, teniu la paraula. No la vol utilitzar, senyor cap de govern, vol contestar? Sí, molt breument. I recordo que les intervencions les acabarà vostè. Sí. Per tant, vostè les obre. D'acord. No, només per precisar-li, perquè justament va ser en un debat d'orientació política l'any passat, doncs, que es va votar per unanimitat decidir doncs, aquest 30% de protecció del territori nacional. Per tant, aquest 30% no surt de l'aire del cel, surt d'una decisió aprovada per unanimitat per aquest Consell General, decisions que vostè justament ens criticava abans doncs, que no acompliam convenientment. Per tant, veu que aquí tenim un exemple de com el govern compleix les resolucions del Consell General. I pel que faltarà a l'heliport i al transport segregat, com ha dit doncs, el senyor síndic i recollint el seu guà, serà un autèntic plaer respondre-li per escrit o oralment la setmana que ve a totes aquelles preguntes que em vulgui formular al respecte. Gràcies, senyor síndic. Gràcies a vostè. Hi ha algun altre grup parlamentari que vulgui intervenir? Senyor Escalé, té un minut. Sí, gràcies, senyor síndic. Recordo la resolució a la que el cap de govern fa menció, que deia que almenys havia de ser un 30%, però aleshores entenc que el govern no ha estudiat de forma més aprofundida quin hauria de ser el perímetre d'aquest Parc Natural Nacional. L'ànim és de parlar sobre l'entorn del futur i tanco amb una última qüestió que m'agradaria contraposar amb vostè. I és realment d'orientació política. Vostè diu que quan es mira el PIB, quan es mira l'ocupació i l'esperança de vida al nostre país, està millor. I diu que fins i tot la digitalització hauria de ser una altra mesura per determinar l'estat de salut del país, salut econòmica i salut social. A mi el que m'agradaria oferir és una proposta i és la creació d'un índex del benestar, d'una mesura de benestar global que encapsuli qüestions sanitàries, ecològiques i de l'entorn, educatives i de tants altres àmbits que reflecteixi veritablement si la població del nostre país guanya o no benestar amb el seu model econòmic. Gràcies, senyor síndic, tot i que intueixo que és un fins ara. Gràcies, senyor Escalé. Per part de Demòcrates vol intervenir, senyor cap de govern vol intervenir. Ho deixem aquí, per tant. Acabat el debat, els recordo que d'aquí 30 minuts tenen temps per presentar les propostes i d'aquí una hora farem sindicatura, d'aquí una hora i mitja reprendrem la sessió. Gràcies. Doncs fins aquí el debat en la segona jornada d'orientació política, que no al final de la jornada perquè ja han escoltat el síndic i ara mateix una hora i mitja per doncs, tractar propostes de resolució que faran els diferents grups i després s'anunciaran, demà serà quan es votin les propostes de resolució. Un debat que ha girat al voltant dels eixos que també han girat les intervencions del matí dels grups parlamentaris: habitatge, creixement sostenible, preservació del medi, de preservació del país i també acord d'associació amb la Unió Europea. Nosaltres el que farem en aquesta pausa, llarga pausa fins a entrar en les propostes de resolució, serà conèixer les valoracions dels protagonistes d'aquesta tarda dels grups parlamentaris i primer de tot com sempre